Vale, endavant. Molt bé, molt bona tarda a tothom, molt especialment a tota la gent que ens segueix en directe o més endavant en diferit. També a tots els regidors i regidores, al secretari interventor, benvinguts en el ple ordinari del mes de juny, en el que esperem que sigui l'últim ple telemàtic degut a aquesta situació que ens ha creat el Covid. Sense més preàmbuls, començaríem per la part resolutiva, si els sembla bé al senyor secretari. En el primer punt és la lectura i aprovació de l'acte de la sessió ordinària del 14 de maig del 2020. En la Junta de Portaveus anteriors hi hem fet una petita modificació, hi havia un error que afectava a la regidora Sandra Bartomeus, ens n'ha fet donar compte i ho hem establert d'aquesta manera, ho hem canviat. Si no n'hi ha cap més, aniríem doncs, per aprovar aquest acte. Com hem dit al principi, si hi ha alguna cosa, doncs aneu posant-ho en el xat, els diferents regidors, i ho tindrem en compte. Si veiéssiu que se'n passa, doncs aviseu-me amb el micro obert. Donem per aprovada doncs, aquest acte de la sessió ordinària del 14 de maig del 2022. El punt número 2 és l'aprovació del conveni únic de col·laboració entre l'Agència Tributària de Catalunya i l'Ajuntament de Torroella de Montgrí en matèria tributària. És l'expedient E112.1-39 de 2019 de Serveis Econòmics. Senyor secretari. Sí. Atès que l'Agència Tributària de Catalunya és un ens amb personalitat jurídica pròpia i té capacitat d'exercir les funcions que té atribuïdes pel Codi Tributari de Catalunya, doncs, entre les quals destaquen la gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs, quan la seva aplicació correspongui a la Generalitat de Catalunya, així com la gestió de la recaptació en període executiu dels ingressos de dret públic no tributaris de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i dels seus ens de dret públic, l'aplicació dels tributs locals i de gestió de la recaptació en període executiu dels ingressos de dret públic de les administracions locals catalanes, quan aquestes funcions li siguin assignades per delegació, encàrrec o conveni de col·laboració. Atès que l'Agència Tributària de Catalunya i l'Ajuntament de Torroella de Montgrí tenen la voluntat d'establir un marc de relació interadministrativa amb l'objecte de millorar l'eficiència de la seva gestió pública, facilitar la utilització conjunta de mitjans i serveis públics, millorar els serveis públics i de complir objectius d'interès comú i les funcions tributàries, mitjançant, entre d'altres, l'ús compartit o coordinat de serveis de gestió, recaptació i detenció tributàries, millora de l'eficàcia i eficiència en l'aplicació dels tributs, intercanvi d'informació, homogeneïtzació progressiva de les actuacions, a la compartició de coneixements o la promoció de la col·laboració tecnològica. Atès que els serveis que ofereix l'Agència Tributària de Catalunya, dels quals l'Ajuntament de Torroella de Montgrí, si vol adherir, són els següents: servei ATC, el servei de l'Agència Tributària de Catalunya serien, per un costat, en primer lloc, la recaptació d'ingressos tributaris i de dret públic, l'intercanvi de dades tributàries i la formació en dret fiscal i tributari. Atès que en la sessió ordinària de 17 de desembre de 2019 el ple municipal va acordar aprovar el conveni de col·laboració en matèria tributària entre l'Agència Tributària de Catalunya i l'Ajuntament de Torroella de Montgrí per la finestra única, intercanvi d'informació i recaptació, i atès que el ple extraordinari del 27 de juny de 2019 va acordar delegar a la Junta de Govern, entre d'altres, l'aprovació de convenis de col·laboració amb altres administracions, així com entitats particulars, quan el seu import superi el 10% dels recursos ordinaris del pressupost, atès que per la seva naturalesa es vol sotmetre a votació del ple municipal per ser conveni, per tot l'exposat es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, derogar el conveni de col·laboració en matèria tributària entre l'Agència Tributària de Catalunya i l'Ajuntament de Torroella de Montgrí per la finestra única, intercanvi d'informació i recaptació aprovat pel ple municipal en sessió ordinària del 17 de desembre del 2019. En segon lloc, revocar exclusivament pel present acord la delegació de competència a la Junta de Govern local referent a l'aprovació de convenis de col·laboració aprovat per acord de ple del 27 de juny de 2019. En tercer lloc, aprovar el conveni únic de col·laboració entre l'Agència Tributària de Catalunya i l'Ajuntament de Torroella de Montgrí en matèria tributària. En quart lloc, notificar els serveis econòmics municipals i l'Agència Tributària de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies, secretari. Josep Martinoi i Jordi Estragó, si voleu afegir alguna cosa. Sí, bona nit. Bé, això és un tema que ja en portem
parlant uns mesos. El que passa que per qüestions tècniques de l'Agència Tributària de Catalunya no estaven encara preparats per atendre les nostres necessitats. Aquí hi ha bàsicament tres aspectes. Un és el fet de que nosaltres podem intervenir en el que és com a ajuntament en l'àmbit del terme municipal. Hi ha, per exemple, rebuts impagats que estan en l'àmbit de les comarques gironines, que això ho pot fer la Diputació de Girona, però la resta de Catalunya ens faltava poder-hi accedir i això ho podem fer a través de tributs de Catalunya. L'altra cosa és aquest intercanvi d'informació, que és bàsic per poder fer el seguiment d'aquestes deutes. I la tercera cosa important és que també hi ha una part de formació entre els nostres tècnics per part de tributs. I penso que això és un pas endavant necessari que serà molt interessant per intentar recuperar part d'aquest deute que s'ha acumulat amb el temps i que fins ara era incobrat. Moltes gràcies, Josep. L'interventor, no sé si vols dir afegir-hi alguna cosa. Jordi? En aquest cas, amb l'aportació que ha fet tant el secretari com el regidor, crec que ja s'ha explicat tot correctament. Val. En tot cas, doncs, passem a les votacions. Si els hi sembla, els iré nomenant com en l'anterior ple, començant dels partits amb menor representació. En Josep Torroca vol dir una cosa. Perdoneu. Josep, bé, endavant, doncs. Disculpa. Sí, només és un dubte que en el punt 2, quan es parla de revocar la delegació de competències, nosaltres havíem demanat sempre que es revoquessin amb tots els convenis i no entenem perquè en aquest punt s'ha de fer i en el resta de convenis no es fa. Hi ha una paraula que se m'ha escapat a mi, però no sé si en Jordi Estragó ho ha escoltat, ho ha sentit i, o el secretari i ho poden explicar. A veure, sí. Aquest punt el que havia de dir és que la competència per aprovar aquest tipus de convenis és de la Junta de Govern Local i aquest, per la seva transcendència, s'ha decidit doncs, que es faci a través del ple. El fet de que aquesta distribució de competències es modifiqui permanentment per tots els convenis, al final és voluntat estrictament política de decidir doncs, modificar aquesta delegació. Però bueno, en el seu moment el ple va delegar-ho a la Junta de Govern Local i modificar això s'ha fet en aquest cas concret, es pot fer amb caràcter general, però s'ha d'acordar una altra vegada pel ple. És voluntat política. Moltes gràcies, Pere. Si els hi sembla bé, doncs, com que no hi ha cap altra paraula demanada, procedirem. Sí, alcalde, me sembla que o no s'ha... Bueno, ho és aquí, però no sé si ho ha rebut, que demanava la paraula. No, aquí no hi és. Doncs no sé en quin xat ho has posat. Ho has posat en el xat general, segurament. Ah. És aquest que hi ha la càmera i el micro, al costat que hi ha els participants, també, a baix. Sí. Ho veus? Qui posa... Quan hi poses a sobre i posa amaga la conversa, si és que no la tens oberta o obre la conversa, veus que hi ha com... Ho veus o no, Jordi? Bé, ja me'n sortiré. Bueno. Jordi, mira d'activar la càmera, que no et puc posar en directe tampoc. Ja, me sembla. Digues, Jordi. Sí, gràcies. Gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom. Res, només un parell de preguntes. En aquest punt 2, quan es comenta que tindran la capacitat de buscar els morosos fora, diguéssim, de la demarcació de Girona, si tenim estipulat més o menys quina quantia és, i també demanar doncs, que, bueno, si això és un procediment relativament ràpid, doncs, que de tant en tant poguéssiu fer una dació de compte de tot aquest impost de morositat que es pugui anar recuperant. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Jordi Estragó, ho tens... vols respondre tu en aquest cas? D'acord. Respecte a la informació, evidentment suposo que en cada municipi és diferent i, per tant, el dia que ens van plantejar aquest conveni, la persona que va venir a explicar-nos-ho sí que va donar la sensació
que manifestava que normalment de mitjana a nivell de Catalunya havien aconseguit en els primers exercicis una recaptació del voltant d'un 10%. Però això s'haurà de veure amb la nostra casuística i amb la nostra executiva que ja hem fet durant aquests anys, si realment els rebuts que ens queden com a pendents tenen dificultat de cobrar-se o no. Però clar, l'àmbit competencial sí que canvia molt, o sigui, de Torroella de Montgrí, o sigui, doncs, de tota la comunitat autònoma. No sé si hi havia alguna altra pregunta, Jordi? No, res. Era que, bueno, com que això serà entre curt i mig termini, doncs, de tant en tant, doncs, mirar de fer una adhesió de compte d'aquests morosos que es pot arribar a recuperar. Sí, dintre l'intercanvi d'informació que el regidor abans comentava, hi ha aquest tipus d'informació, és a dir, que mensualment ells ens han d'anar fent un volcatge de rebuts cobrats i, per tant, quan, si voleu, en el moment que trimestralment expliquem l'execució pressupostària, si voleu podem afegir un punt d'explicar aquesta temàtica, a veure com han evolucionat. Perfecte. Perfecte. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Jordi, si us sembla, doncs ara anem a la votació. Començarem per en Pere Cuadros. Pere, el teu vot és afirmatiu, negatiu o abstenció? Afirmatiu. Vale. Jordi Cordón? Afirmatiu. Sandra Pibernat? Afirmatiu. Débora Aguilar? Afirmatiu. En Pep Sorroca? A favor. Anna Maria Mercader? Afirmatiu. Sandra Bartomeus? A favor. Genís Pigem? A favor. Natàlia Navarro? A favor. Dúnia Oliveres? A favor. Se sent molt fluix, Dúnia. Ha dit a favor. Anna Company? A favor. Anna Bonada? A favor. Jordi Oliver? A favor. Roser Font? A favor. Josep Martinoi? A favor. Marc Calvet? A favor. I jo també a favor. Moltes gràcies. Passaríem al punt número 3, que és l'aprovació de la modificació de crèdit 7/2020 per la transferència de crèdit de diferents àrees de despesa. L'expedient és el G104.1-1/2020 de serveis econòmics. Senyor secretari? A veure. Sí. Bé, atès que durant el gener del 2020 el temporal Glòria va afectar el municipi de Torroella de Montgrí, causant greus desperfectes i danys que han suposat una important despesa econòmica en determinades aplicacions pressupostàries, sobretot en l'àmbit d'acció social i en la neteja i acondicionament de les platges. I atès que la pandèmia del Covid-19 ha suposat també un increment en les necessitats socials del municipi, com ara la distribució d'aliments. Atès que algunes aplicacions pressupostàries han quedat sobredotades degut a la no execució dels serveis i o subministraments per culpa de la pandèmia, atès l'annex número 1 que consta del present expedient on es relacionen les aplicacions pressupostàries de despeses sobredotades que disminuiran per finançar la modificació de crèdit per transferència de crèdit 7/2020 de diferent àrea de la despesa per un import total de 71.259,60, aplicacions també pressupostàries de despesa que requereixen augmentar la seva dotació pressupostària, transferència de crèdit 7/2020 de diferent àrea de despesa, per un import total de 71.259,60, que és el mateix. Atès que els ingressos municipals estan complint amb racionalitat respecte als imports pressupostats, vistos els fonaments de dret i la normativa aplicable que consta a l'apartat d'expositius, que no donarem lectura, anirem directament a la part en resolució de proposta de resolució, que seria primer aprovar la modificació de crèdit 7/2020 per transferència de crèdit de diferent àrea de despesa, segons es detalla l'annex 1, i per un import total de 71.259,60 euros. En segon lloc, exposar al públic l'expedient mitjançant la publicació d'un edicte al butlletí oficial de la província al tauler d'anuncis de la corporació, per un termini de 15 dies hàbils a comptar de l'endemà de l'última de les publicacions de l'edicte esmentat. Per tal que els interessats el puguin examinar i presentar-hi les reclamacions que considerin oportunes. En cas de no haver-hi cap reclamació durant el termini assenyalat, l'expedient es considerarà definitivament aprovat. En tercer lloc, notificar a l'àrea de serveis econòmics del present acord. Moltes gràcies, Pere. Josep Martinoi, com a regidor d'Hisenda, vols fer una petita explicació, si us plau? Sí.
A veure, el primer que s'ha de dir és que hi ha aquesta modificació de crèdit passa per ple perquè hi ha una transferència de crèdits de diferents àrees de despesa i per això passa pel ple. Quan hi ha modificacions de crèdit que són amb àrees que són comunes, doncs no hi ha necessitat de que es faci. Aquesta per què? Perquè hi ha partides que es disminueixen la despesa perquè s'han deixat de fer moltes coses. Per exemple, en aquest cas seria els 6.000 euros del Premi Espai Ter, una transferència de Can Quintana d'11.000 euros, una gestió d'activitats culturals 1.000 euros, que no, activitats culturals que no es fan, exposicions que no es fan 600 euros, agermanaments 1.900 euros, cursos i xerrades culturals 3.400 euros, sardanes 3.700 euros, contractes de producció tècnica, taquillatge, acomodament i tot això de coses que no s'han fet, 18.000 euros, en total 71.000 euros. Tot això ho passem a despeses socials. Hi ha un conveni del Centre de Distribució d'Aliments del CDA que s'ha hagut d'ampliar, servei d'ajuda a domicili que s'ha hagut d'ampliar, lloguers de pis de l'àrea d'acció social que s'ha hagut d'ampliar, ajudes d'urgència social que s'ha hagut d'ampliar, despeses per ajudes d'urgència social, ajuts en participació d'activitats de lleure, adequació de platges, això ja afectaria més el que és el temporal Glòria, i un error que es va fer per part de la Caixa a l'hora de fer, recordeu que vam passar un crèdit d'una entitat bancària a la Caixa perquè oferia millors condicions i ens estalviàvem 29.000 euros, però al fer les amortitzacions, la taula d'amortitzacions, hi havia un error i ens faltaven 5.689 amb 60 euros. Això seria aquesta modificació de crèdit. Molt bé, Josep. Han demanat la paraula en Jordi Cordón primer i després la Sandra Bartomeu. Jordi, endavant. Sí, gràcies, alcalde. Bé, un parell o tres de consultes i preguntes sobre aquest punt. Estem en una votació d'una modificació de crèdit, que en aquest cas és la número 7. Això ve a dir que s'han fet 7 modificacions de crèdit, de les quals, salvo error, només és la segona que ve a plenari per tal de que es porti la seva votació i d'aquesta manera doncs, queda obertament més explicada d'on surten les partides i on van destinades. Què vull dir amb això? Hi ha la modificació número 5, en el qual puja un import de 133.000 euros, en el qual doncs, podem veure de que es fa aquesta modificació de crèdit majoritàriament per destinar 50.000 euros a la compra d'un terreny. Bé, ja sou tots conscients de la nostra postura com a grup municipal i quan al seu dia doncs, us varen fer tota una sèrie de propostes per tal d'elaborar doncs, un pla de xoc del nostre Ajuntament, aquí obriria parèntesis, ara sempre doncs, estem veient informacions per part de l'Ajuntament i en aquest cas del govern del famós pla de xoc, no? Aquest pla de xoc m'haurien de dir que és un pla de xoc del govern d'UPM d'Esquerra Republicana. En tot cas, no es pot dir que és un pla de xoc de l'Ajuntament de Torroella, perquè en aquest cas no, ni ens heu tingut en consideració, ni s'ha creat una taula, diguéssim, de portaveus dels diferents grups municipals per tal de buscar doncs, aquestes sinergies, de buscar doncs, un pla de xoc de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí en el qual poguessin arribar a fer doncs, una sola modificació de crèdit amb la quantia aguda i per haver que sigui necessària per tal de poder assumir totes les despeses ordinàries i, en aquest cas, despeses extraordinàries doncs, que té el nostre Ajuntament. Tancant el parèntesis, doncs, el que diem, hem vist i hem detectat doncs, aquesta modificació número 5 de crèdit en el qual doncs, hi ha aquest import de 50.000 euros per comprar un terreny i dir bastament doncs, que ara no és un moment de comprar terrenys ni d'adquirir doncs, patrimoni municipals, quan tenim altres necessitats, vista està doncs, la modificació d'avui, que en cap cas doncs, és criticable, si no és el que sempre s'ha demanat, que en moments com aquest s'han doncs, de destinar o recursos econòmics, en aquest cas doncs, ara de serveis socials, doncs, evidentment avui aquesta modificació de crèdit de 71.000 euros votarem a favor, com no pot ser d'una altra manera. El prec seria
que ens tingueu en consideració, que ens reunim d'una vegada i mirem de fer doncs, aquest pla de xoc del nostre ajuntament, com ha fet la majoritàriament de tots els ajuntaments que han pogut anar llegint en els diferents mitjans de comunicació, de que són votats unànimament. Vull dir, segurament, més que segurament, estic convençut de que ens posaríem d'acord on destinar els euros que podem tenir doncs, el nostre ajuntament per tal de destinar-ho doncs, a les famílies, a empresaris, a autònoms, que tal com sabeu no cal allargar més l'exposició, estan patint doncs, la crisi que ens ha dut doncs, aquest Covid-19. Aquí acabaria la intervenció, només amb una pregunta. Com que no tinc constància de les altres modificacions de crèdit, quin import total seria que... la pregunta seria quin import total en modificació de crèdit s'ha fet fins al dia 8, inclosa aquesta número 7. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Sandra Bartomeus, endavant. Sí, gràcies, alcalde. Bon vespre. Nosaltres parlarem només d'aquesta ara, de les altres modificacions. Aquesta és la tercera que es fa en època Covid. Llavors, ara en aquest punt parlarem d'aquesta, de les altres parlarem després. Simplement la justificació del nostre vot en contra en aquest punt, perquè de la mateixa manera que veiem que totes les partides a disminuir sí que són per Covid-19, per disminució d'activitats fetes, no es destinen a partides per pal·liar els efectes del Covid-19 al 100%. Es disminueixen totes per Covid-19, però no es destinen totes a pal·liar els efectes de la pandèmia Covid-19. Per tant, aquest és el motiu del nostre vot en contra. Merci. Merci, Sandra. I ha demanat la paraula també la Sandra Pibernat. Hola, Sandra. Sí, bona nit a tothom. Gràcies, senyor alcalde. A veure, en primer lloc, aquí en aquesta modificació de crèdit, observem que les partides, evidentment, s'han rebaixat degut a que hi ha coses conseqüència del Covid que no s'han pogut fer. Però, per altra part, veiem que l'increment de les partides no són totes referents al Covid. Celebrem que incrementin partides com ara els ajuts d'urgència social, però hi ha partides que no veiem clares. Pensem que el pressupost inicial que es va aprovar en el mes de novembre doncs, havia d'haver previst aquestes partides, com per exemple la d'adequació de platges. Pensem que és una partida que és repetitiva de cada any i que això, doncs, si s'hagués fet un pressupost ben fet en el mes quan es va aprovar, doncs aquesta ja hauria d'haver estat inclosa. Per altra part, veiem que, bueno, per el que ens ha explicat el regidor, senyor Martinoi, hi ha una variació d'haver canviat un crèdit que en principi havíem d'estalviar 9.000 euros i si ho he entès bé, al final ens hem estalviat 3.000. Bueno, això no seria el motiu del nostre vot en contra, però sí que seria un motiu una mica estrany de fer tot aquest remanament per 3.000 euros, que potser l'entitat ens hagués fet alguna contemplació en algun altre moment, algun altre crèdit i ho haguéssim pogut estalviar. Per altra part, aquí també veiem que, com sempre, com repetitivament, no veiem reflexat que hi hagi una referència envers l'MD, que es fan modificacions de crèdit. Aquí veiem que hi ha els ajuts en activitats del lleure. Per tant, aquesta competència l'MD la té i, per tant, potser hi hauria d'haver hagut una transferència de diners cap a l'MD perquè pogués cobrir aquestes ajudes des del seu pressupost. Per tant, veiem que hi ha certes mancances en les quals nosaltres no hi estem del tot d'acord. Molt bé, Sandra. Merci. Ha demanat la paraula en Pep Sorroca i després en Josep Martinoi i en Marc Calvet. Pep, endavant. Sí, nosaltres ens abstindrem perquè veiem una mica de poti-poti d'entre el Covid, el Glòria, el del banc. I llavors el que volíem reclamar és la famosa taula de partits pel Covid, perquè trobo una mica vergonyós que aquestes alçades encara no ens hàgim reunit i tot ho sapiguem a comptagotes per missatgets. Era això. Molt bé, Josep. Josep Martinoi, sisplau. Sí, no, només vull respondre a la Sandra Pibernat que no, o sigui, la reducció del que hem de pagar és exactament la mateixa. Simplement que hi havia un error en la taula d'amortització. O sigui, els 19.000 euros que ens estalviem, 29.000 euros que ens estalviem d'interessos continuen iguals. Gràcies. Marc Albert. Sí, gràcies. No, només un comentari
per explicar, perquè s'ha dit aquí un punt, no, és un, que jo crec que no és correcte. No? La senyora Sandra Pibernat ens ha dit que si haguéssim fet el pressupost més ben fet, ara no hauríem de fer modificacions de crèdit per adequar la plaja. El pressupost el vam aprovar el mes de novembre i jo, amb les meves limitacions, no sabia que vindria el Glòria, que tindríem el temporal que vam tenir per Sant Jordi, que el desembre en vam tenir un altre. Aleshores, vam fer un pressupost per adequació de plaja, ja hi havia uns diners, com els mateixos que hi havia cada any. I la senyora Sandra Pibernat fa trampes, ha sigut regidora de turisme durant molt de temps i sap que altres vegades ens ha passat això. I què hem fet? Hem corregit, ja hem posat més diners i s'ha adequat la plaja. Crec que és una cosa que tothom pot entendre, perquè quan parlem de tot, sempre ho dic, quan parlem del que està passant, no hem d'oblidar el que ha passat abans, perquè si no és fent-se trampes. Simplement puntualitzar això. Gràcies, alcalde. Bé, doncs comencem el torn de rèpliques. Ha demanat la paraula també la Sandra Pibernat, en Jordi Cordon. En Sandra? Sí, gràcies. Bé, només sí que he sigut regidora de turisme, no de platges, regidora de turisme 3 anys, no va ser ni una legislatura sencera, vull dir que no crec que sigui molt de temps. Però bueno, en fi, molt contenta d'haver sigut 3 anys. Per altra part, sí que és veritat que no podíem preveure que hi hauria el Glòria, evidentment no ho sabíem, però sí que som conscients i jo quan era regidora ho vaig reivindicar moltes vegades que el pressupost de turisme era molt inferior al que hauria de ser. I precisament el de platges anava molt fluix i això ho sabem i ho vam reivindicar molt de temps. Per tant, jo penso que el pressupost al final l'hem d'ajustar una mica a la realitat i quan hi ha incidències d'aquestes perquè llevantades, com bé sabem tots, cada any n'hi ha més sovint i els desperfectes a la platja són grans. Per tant, d'acord, accepto que no sabíem això, però també hi ha una taxa turística que haurien de tenir la cura de reservar un import d'aquesta taxa més elevat per totes aquestes incidències que, malauradament, s'estan repetint cada any. Bueno, un aclariment. En Jordi Cordon ha fet una pregunta que no li hem respost, que és quin import portem total en modificacions de crèdit. Si no el teniu aquí... Sí, ho tenim. El teniu, doncs... Sí. 238.000 euros. Molt bé. Moltes gràcies, Josep. Jo només ja per tancar el debat, a veure, dir que les modificacions de crèdits no en farem una sola. En Jordi Cordon ho deia, que potser seria bo fer-ne una de sola. No, no, és impossible perquè el temps són canviants. Eh? I en portem 7 i en portarem més. Eh? Al llarg de l'estiu en farem més perquè ens hem d'anar adaptant. Eh? Ens hem d'anar adaptant a aquestes noves situacions. Portem un any que ens ha passat pràcticament de tot i, per tant, el pressupost que vàrem fer el mes de novembre l'hem d'anar refent i no podem refer de cop i de volta perquè és impossible, perquè hi ha negociacions amb les empreses concessionàries, perquè hi ha nombroses inversions que s'han d'anar fent i, per tant, ens hem d'anar readaptant a mesura que vagin avançant els dies, les setmanes i els mesos. Per tant, no és que no en poguéssim fer una de sola, sinó que en farem diverses i ens irem adaptant perquè és la millor manera de com ha de funcionar l'Ajuntament. No és un poti-poti, com deia en Pep Sorroca, perquè quan fem una modificació de crèdit intentem ajuntar-hi tot. L'Ajuntament continua. I l'Ajuntament no pot estar només per intentar minvar el que ens està passant amb el Glòria o amb el Covid, sinó que l'Ajuntament continua i hi ha diferents situacions i oportunitats doncs, que s'han d'anar plasmant i s'han d'anar decidint. Per tant, les modificacions de crèdit sempre resulten ser una mica de poti-poti perquè són de totes les àrees. Amb això ja tancaria. Bueno, en Jordi Cordon demana la paraula, és una pregunta molt breu. Jordi, digue-li a veure si te la podem respondre i passaríem a la votació. Endavant, Jordi. Sí, gràcies, alcalde. És molt breu. Senyor Martinoi, ara si ho entès bé, ha dit 238.000 euros en totes les modificacions de crèdit. Bueno, tenim la modificació número 5 per 133.000, la 7 per 71.000, això puja més o menys uns 204.000, vol dir que faltarien només 30 i pocs mil euros per les altres 5 modificacions de crèdit. Vull dir que veig que serien unes modificacions de crèdit molt petites. Moltes gràcies. Jo farem una cosa, Jordi, si us sembla. Si hi hagués alguna modificació
en aquesta quantitat, us ho passarem de seguida, eh? Ho cabrem, perquè a vegades amb els papers potser que sigui una mica més elevat, però si no és així, si és així, us ho passarem de seguida. Eh? Perfecte, gràcies. Passem, doncs, a la votació, si us sembla. Sí, perdó, 338.000. 338.000. Ah, val, perdona, havia entès 238. No, és que he dit 200, és 338.000. Val, perfecte. Gràcies. Ja és una mica diferent, doncs, eh? Molt bé, procedim a la votació, si us plau. Comencem, com sempre, per en Pere Cuadros. Pere, endavant. Abstenció. En Jordi Cordón. Jordi? A favor. Sandra Pibernat. En contra. Dèbora Aguilar. Abstenció, perdó. Molt bé, Dèbora. Bep Sorroca. Abstenció. Anna Maria Mercader. Abstenció. Ai, no, perdó, en contra. M'he equivocat. En contra. Ho tenim en compte. Vinga. Sandra Bartomeus. En contra. Genís Pigem. A favor. Natàlia Navarro. A favor. Dúnia Oliveres. A favor. Anna Company. A favor. Anna Bonada. A favor. Jordi Oliver. A favor. Roser Font. A favor. Josep Martinoi. A favor. Marc Calvet. A favor. I jo també a favor. Molt bé, passem en el punt número 4, que és la dació de comptes del decret d'alcaldia 1793/2020 d'operació de crèdit a llarg termini per finançar inversions de l'exercici 2020. L'expedient és el G148.1-1/2020. Senyor secretari. Sí. Perdó. Bé, es dona compte del decret d'alcaldia, el senyalat, el 2020/1793, en el qual s'acorda, doncs, en primer lloc, concertar aquesta operació de crèdit a llarg termini per finançar part de les inversions previstes al pressupost de l'exercici 2020 entre l'Ajuntament de Torroella de Montgrí i l'entitat financera Banc de Sabadell per un import d'1.600.000 €. Amb aquestes, les condicions financeres que consten a continuació, que és aquest import, 1.600.000 €, carència fins a 31/12/2020 més 10 anys d'amortitzacions, disposició a la formalització del préstec, quotes d'amortització lineals, constants i trimestrals, natural i trimestre natural, tipus d'interès fix 0,78%, comissions sense cap comissió, condicions de domiciliació per proporcional de la quota del CIRBE de la participació municipal dels tributs de l'Estat i el fedatari públic, el del propi secretari de l'Ajuntament. I notificar-ho a les entitats financeres interessades, a l'Àrea de Serveis Econòmics i al Departament de Tutela Financera de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha alguna intervenció? Sembla que no hi ha cap intervenció, senyor secretari? No. Doncs, com que era una dació de comptes, passaríem al punt número 5, que és l'aprovació inicial del reglament de funcionament intern del centre d'acollida d'animals domèstics i o perduts del Temple Municipal de Torroella de Montgrí, expedient A132.1-1/2020 de Territori i Sostenibilitat. Endavant, senyor secretari. Sí. Vist que l'Ajuntament de Torroella de Montgrí disposa d'un centre municipal d'acollida d'animals perduts o abandonats al terme municipal i vist que es tracta d'una instal·lació municipal que es gestiona a través de voluntaris d'una entitat sense ànim de lucre, concretament l'Associació d'Amics Protectors dels Animals, mitjançant conveni amb l'Ajuntament, vist que les activitats que executa el centre d'acollida d'animals abandonats i o perduts corresponen essencialment a les competències que el Decret Legislatiu 2/2008 del text per qual s'aprova el text reforç de la Llei 23/2003 de Protecció dels Animals, en els articles citats, els 16, 17, 18 i 19, atorga als ajuntaments les funcions de recollida, acollida, recuperació d'animals de companyia i captura de gossos i gats en salvatgits. Vist que la finalitat d'aquest centre municipal d'acollida d'animals domèstics és mantenir els animals domèstics abandonats o perduts que siguin recollits en el municipi amb les condicions sanitàries i d'alimentació adequades fins que puguin ser recuperats o adoptats,
vist que cal regular la gestió interna d'aquest centre, d'acord amb el decret 243/94, pel qual s'estableixen els requisits que han de complir els centres de recollida d'animals de companyia abandonats, atès que el centre ha d'estar declarat com a nucli zoològic pel Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i que ha de garantir les exigències sanitàries i actuacions profilàctiques a través d'un professional facultat veterinari, vistos els fonaments de dret i normativa aplicable que es transcriuen en la part expositiva de la proposta d'acord i que no en donarem lectura, es proposa, per tot l'anterior, al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment el reglament de funcionament intern del centre d'acollida d'animals domèstics abandonats i o perduts de Torroella de Montgrí. En segon lloc, sotmetre aquest acord d'informació pública i el reglament d'informació pública mitjançant la publicació d'un edicte al butlletí oficial de la província de Girona i al diari oficial de la Generalitat de Catalunya, així com a un dels mitjans de comunicació escrita diària i al tauler de denuncis de la corporació per un termini de 30 dies hàbils a comptar de l'endemà de l'última de les publicacions de l'edicte esmentat, a fi de que qualsevol persona ho pugui examinar i formular-hi les reclamacions i al·legacions que consideri oportunes. I en cas de no haver-hi cap reclamació o al·legació durant aquest termini, doncs aquest acord esdevindrà definitiu. Molt bé, moltes gràcies, Pere. La regidora Anna Bonada, si vol intervenir, per explicar-ho. Sí, bon vespre a tothom. Bé, tal com ha dit el secretari, aquest reglament de funcionament intern recull bàsicament les actuacions per l'acollida dels animals abandonats o perduts, les actuacions per l'adopció i acollida temporal dels animals domèstics i les actuacions per l'atenció veterinària i profilaxis i, per últim, les actuacions de la neteja, desinfecció i control de plagues del centre. Tal com ja us vaig explicar en el seu moment, veureu que aquest reglament és bastant extens i és perquè bé, moltes de les accions que s'hi descriuen ja s'estan portant a terme. I algunes altres són les que ens fan falta per acabar de complir i per tant, poder-nos adherir a ser doncs, un nucli zoològic pel Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Aquest és el nostre objectiu i d'aquesta manera, amb aquest reglament, doncs, tindrem un full de ruta per tal de portar a terme totes les actuacions correctes i dictades per llei. Moltes gràcies, Anna. La Sandra Bartomeu us ha demanat la paraula i la Débora Aguilar també. Sandra, endavant. Sí, gràcies. Bé, nosaltres voldríem demanar, si no ho té ara la regidora Bonada, si ens ho pot fer arribar, les dades de la memòria 2019 per saber el nombre d'animals que van entrar en aquest punt de recollida i d'aquests quins van ser recuperats pels propietaris i quins van ser adoptats. Perquè pensem que és una dada important, no?, per veure la bona feina que s'està fent des de, bueno, de coordinació des de la pròpia entitat, des de la policia municipal i des de les àrees municipals corresponents en la gestió d'aquest centre. Gràcies. Molt bé, Sandra. Moltes gràcies. Débora Aguilar? Sí, bona nit. Bona nit. Reviso el document. Se m'obren molts de dubtes de com es portaran a terme molts dels punts, com per exemple els de les instal·lacions, ja que les que hi ha actualment i recent modificades no compleixen amb el que demana el document. Me pregunto si tenen aforament màxim, estan adequades per tenir diferents espècies que entre elles es podrien agredir i fer mal. També ens qüestionem el que demana que han de fer els veterinaris, si hi ha un conveni amb els veterinaris del municipi per fer aquestes tasques, en relació al responsable del centre, qui serà, en el cas que sigui l'ABDA, si l'ajudarà amb un increment de pressupost, de logística, de material, ja que hauran d'assumir moltes més responsabilitats de les que tenen actualment. Després hi ha un punt que m'agradaria debatre en algun moment, avui no, que fa referència a l'eutanàsia segons el comportament del gos, que un veterinari faci aquesta valoració no la creiem correcta. Per arribar a aquesta decisió, creiem més adequat un etòleg, que és el professional que pot valorar amb certesa si un animal ha de ser sacrificat o no per al seu comportament agressiu, havent-hi esgotat totes les possibilitats. Per tot això, votarem en contra amb l'intenció de millorar i adequar aquest document a la realitat del nostre centre d'acollida d'animals. El considerem molt genèric. Som conscients que el centre necessita la consideració de centre zoològic,
perquè això farà que els animals que hi viuen en ell estiguin en millors condicions, a pesar de la desgràcia que els ha tocat viure. Aprofitem per valorar i felicitar la feina que fa l'associació de l'ABDA, que gràcies a les voluntàries i voluntaris amb els animals que hi viuen en el centre tenen ateses les seves necessitats bàsiques. I ara li toca a l'Ajuntament millorar la comunicació entre els afectats, policies, treballadors de l'Ajuntament, veterinaris i ABDA, que és on hi ha grans problemes de responsabilitat. Totes podem treballar per millorar les condicions de vida dels animals que hi viuen en aquest centre. I per acabar, m'ofereixo personalment ajudar en el que calgui en aquest tema. Gràcies. Molt bé, Débora, moltes gràcies. Anna, vols contestar a la Sandra i la Déu? Sí, pel prec que feia la Sandra Bartomeus, cap problema, ho aconseguirem i et passaré totes les dades que, de la memòria del 2019 i de fet podrem fer una mica de valoració també. I pel que explica i exposa la Débora, a veure, jo entenc tots aquests dubtes i, de fet, tots aquests dubtes es reflecteixen en aquest reglament en el sentit de, és el que us deia, no? Ens queda molt camí per treballar, aquest és un primer inici d'un full de ruta i un exemple com el que exposaves, Débora, del tema dels veterinaris, doncs, a veure, s'ha d'intentar fer un concurs de licitació, estem en ello, tot el tema de la comunicació amb la policia, tots els dubtes que has acabat d'exposar, jo ens els hem plantejat i formen part d'aquest full de ruta, d'aquest reglament. Jo el que sí també m'agradaria dir és que, evidentment, m'afegeixo a l'agraïment de la bona feina de l'ABDA i en un moment has exposat el dubte que tens de si seguiran o no, jo personalment hi posaré tot de la meva part perquè segueixin, perquè reconec també la bona feina que fan. I en aquest sentit, en el teu oferiment final, doncs, ostres, encantada, fem una reunió i mirem doncs, de posar aquests punts en comú i de fer que aquest reglament sigui aquest primer inici per poder acabar amb aquest objectiu que és d'aquest bon funcionament i de declaració de nucli zoològic. Molt bé. Doncs, si no hi ha, moltes gràcies, Anna, si no hi ha gaire, no hi ha cap altra intervenció, procedirem a la votació d'aquest punt número 5 del reglament de funcionament intern del Centre d'Acollida d'Animals Domèstics i Perduts del Terme Municipal de Torroella de Montgrí. Comencem, com dèiem, amb en Pere Cuadros. Pere? A favor. En Jordi Cordón? Jordi? A favor. La Sandra Pibernat? Sandra? A favor. La Débora Aguilar. En contra. En Pep Sorroca. En contra. Anna Maria Mercader. A favor. Sandra Bartomeus. A favor. Genís Pigem. A favor. Natàlia Navarro. A favor. Dúnia Oliveres. A favor. Anna Company. A favor. Anna Bonada. A favor. Jordi Oliver. A favor. Roser Font. A favor. Josep Martinoi. A favor. Marc Albert. A favor. I jo també a favor. Ara passem a quatre punts que són urgents. Si us sembla, no votarem l'urgència si és que no hi ha cap impediment per part vostra. Ho hem explicat en la Junta de Portaveus i són assumptes que no varen passar per comissions informatives per diverses raons. Hi ha dues mocions, l'aprovació del Pla Municipal de Salut i l'adhesió a la campanya Fes un gest per Rela. Si us sembla, i si no hi ha cap comentari en contra ni cap votació en contra, els aprovaríem l'urgència de tots quatre punts i ja passaríem al debat, a l'explicació i al debat dels punts. Veig que no hi ha cap qüestió que faci referència a l'urgència. Per tant, els tractarem com a punts, com si fossin normals, i anem en el punt 6.1, que és l'aprovació de la moció presentada pels grups municipals Junts per Catalunya, Junts, Compromís amb Torroella i l'Estartit i l'Est, l'Estartit som tots, per l'ajuda al manteniment dels llocs de treball dels autònoms i pimes de Torroella i l'Estartit i de suport a un tracte fiscal just.
Pere, secretari, endavant. Sí. Vist que fins a dia d'avui les mesures fiscals plantejades per l'Ajuntament de Torroella de Montgrí i l'Estartit en quant a l'ocupació de via pública dels establiments no van més enllà de les legalment aplicables com a servei no prestat en una taxa pública, tot i les justes reivindicacions dels establiments, vist que des de l'Ajuntament sí que s'han atès parcialment les justes peticions fetes pels establiments en concessions a les platges amb la reducció del 40% del cànon que paguen per compensació als serveis no prestats, tot i que un 33% d'aquest 40% ja ve pel simple càlcul dels dies tancats, del 15 del 3 del 2020 al 16 del 6 del 2020, vist que al municipi hi ha molts establiments, tant de Torroella com de l'Estartit, que tenen autorització d'ocupació de via pública per dur-hi a terme la seva activitat, vist que representants dels diferents sectors d'activitats, com comerços, bars, restaurants, entre d'altres, s'han adreçat a nosaltres perquè presentem una moció a l'Ajuntament de Torroella de Montgrí i l'Estartit per tal d'ajudar al manteniment dels llocs de treball dels autònoms i pimes de Torroella de Montgrí i l'Estartit i de suport a un tracte fiscal just per tots els establiments que realitzen una ocupació de via pública. Vist que com ens locals, tant l'Ajuntament de Torroella de Montgrí com l'MD de l'Estartit han d'anar més enllà de les mesures fiscals legalment aplicables com a servei no prestat en una taxa pública, atenent les justes reivindicacions dels establiments, per tal d'ajudar al manteniment dels llocs de treball dels autònoms i de les pimes de Torroella de Montgrí i l'Estartit i de suport a un tracte fiscal just, vist que diferents ajuntaments dels voltants ja han implantat mesures similars a les justament reivindicades pel sector amb ventalls que van des de descomptes de la taxa d'ocupació de la via pública del 75% o fins i tot el no cobrament de la taxa anual per aquest 2020. És per tot això que els grups municipals assenyalats presentem la moció per tal que el plenari de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí aprovi els següents acords, que des de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí es bonifiqui el 100% de la taxa d'ocupació de la via pública dels establiments per aquest 2020, modificant l'ordenança fiscal reguladora d'aquesta taxa en cas que es consideri necessari, que des de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí es transfereixi l'import necessari a l'MD de l'Estartit perquè pugui aplicar la mateixa bonificació del 100% en la taxa d'ocupació de la via pública dels establiments. Moltes gràcies, Pere. Ha demanat la paraula la regidora Sandra Pibernat i després en Jordi Cordon. Endavant, Sandra. Sí, bona nit. Bé, referent a aquesta moció, nosaltres ens reiterem una mica amb el que ja vam presentar en el ple passat. Sabem que l'ocupació de via pública aquí a Torroella potser no és un import molt elevat, aproximadament serien uns 30.000 euros, si no m'equivoco. A l'Estartit parlem ja d'un import d'uns 154.000 euros aproximadament, parlo de valors aproximats. Llavors, sabem que per llei l'obligatori són aquests 62 dies que aproximadament parlem d'un 17%. No? Llavors, veiem que, per exemple, que hi ha concessions a la platja que molt justament i acceptant les seves reivindicacions no al 100%, però s'ha arribat a un acord del que hem dit en la mateixa moció que podria arribar fins al 40%. Per altra part, també, la majoria dels pobles de la Costa Brava veiem que la línia d'actuació ha sigut la de descomptar uns imports bastant més alts del que estem fent aquí. No? Per tant, pensem que la línia podríem reconèixer que potser anem errats en no aplicar uns descomptes més alts. Per tant, crec que hem de fer una reflexió amb això i potser encara seríem a temps de realment reflexionar en que quedés exonerat totalment aquesta taxa. Ens agradaria haver pogut parlar amb temps en aquesta taula del Covid que vostès mateixos ens varen dir que convocarien en un ple i que nosaltres mitjançant una instància també hem reivindicat aquesta col·laboració. No hi ha aquesta transparència, però creiem que és un tema prou important en el que hauríem volgut col·laborar, evidentment. I a veure, només dir una cosa, que tot i que en el ple passat per part d'algun regidor se'ns va titllar de dretes per defensar un tema com aquest, nosaltres creiem que hem de seguir amb aquesta línia i que hem de defensar sí o sí aquesta exoneració de la taxa de via pública. Per altra part, també aquesta taula del Covid que nosaltres reclamem crec que és molt important. També, tot i demanar el que estem demanant en aquesta moció, penso que hi ha coses que s'han de parlar, com són, per exemple, totes aquestes modificacions de via pública que s'estan fent bàsicament a la zona de l'Estartit. Pensem que són coses que afecten aquest estiu, que hi haurà una part d'ocupació que no es pagarà, però també ens agradaria saber el futur d'aquesta taxa, quin serà. Si s'ha fet una previsió de l'increment de cost que tindran cada un dels establiments o no s'ha fet, o ens agradaria poder parlar i discutir sobre aquest tema. Gràcies.
Gràcies, Sandra. També ha demanat la paraula en Bep Surroca. Endavant, Bep. Ah, perdó, primer en Jordi Cordón. Primer en Jordi Cordón. Jordi? Sí, sí, com digui, alcalde. Gràcies, alcalde. Bé, molt breu, perquè la moció està bastant ben explicada i els motius, el per què els diferents grups municipals la presentem. Estem en una situació en la qual l'Ajuntament ha d'estar al costat de qui ho necessita i de qui ha de rebre l'ajuda. I està molt bé, en el cas dels particulars, atendre'ls, parlar amb ells, el copet a l'esquena i dir molt bé, però faig una moratòria amb el tema dels impostos i taxes perquè no, però no te bonificaré res i els hauràs de pagar encara que els hagis de pagar el 31 de desembre d'enguany. Aquí, a nivell d'autònoms o empresaris o pimes del nostre municipi, s'ha fet alguna cosa, però tot i així no s'ha fet prou amb la realitat que estem vivint. Se parla o parlem de diferents municipis que han fet mesures molt més altes que les que hem pogut fer el nostre Ajuntament, que inicialment, en aquest cas, els serveis de platges els ha fet un 40% de la bonificació del cànon o de l'ocupació, duplicar l'ocupació de via pública a diferents comerços o establiments del nostre municipi, però pràcticament pagant el mateix. Bé, els altres ajuntaments és molt difícil saber quin és el seu pressupost i quin tant per cent poden destinar a les diferents mesures en el pla de xoc famós que tots els ajuntaments estan aprovant per unanimitat de tots els grups municipals, no com el nostre. I aquí, en aquest cas, vostè alcalde ja m'han parlat i li vaig presentar. Vull dir, és viable, financerament sostenible, poder destinar pràcticament un 10% del nostre pressupost, que ve a dir uns 2 milions d'euros, a destinar-ho a diferents accions per tal de tenir un pla de xoc important al nostre municipi. No repercutiria res, no patiria en les finances del nostre Ajuntament arribar a una bonificació com el que demanem en aquesta moció d'un 100% de la taxa d'ocupació de via pública. Ens ho podem permetre, seria una gran ajuda, per molt que en algunes exposicions que hem pogut sentir de diferents membres del grup de govern, que encara que siguin 1.000 o 2.000 euros, que això no pot implicar de si poden contractar o no una persona, doncs possiblement sí, vull dir, perquè aquestes petites quantitats estic de ben segur que poden ajudar a acabar de fer aquella petita empenta a obrir el seu negoci de cara a una temporada turística que serà evidentment curta, però amb la incertesa de si serà bona o no bona en aquest període curt que tindrem d'aquesta campanya turística. Res més, vull dir, tenim a les nostres mans poder ajudar a tothom i des d'aquí, novament, en aquest punt, reclamar la taula del pla de xoc, ja poden anomenar així, o el nom que considero oportú, per tal de parlar, i estic convençut, com he dit abans, que arribaríem a més d'un acord d'on destinar els recursos econòmics del nostre Ajuntament. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies, Jordi. Ara és el torn d'en Bep Surroca. Bep, endavant. Sí. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Estem d'acord en el fons de la moció, fins i tot la primera part, on diu el manteniment dels llocs de treball d'autònoms i pimes, però el títol fins i tot acaba dient un tracte fiscal just. Llavors entenem que la bonificació del 100% de l'ocupació de via pública a qui no beneficia és els grossos. O sigui, no és el mateix tenir 25 taules al carrer que qui no en té cap o en té una que possiblement no ho té ja perquè no s'ho pot permetre. Per tant, com que veiem que no és una distribució justa, creiem que s'han de fer rebaixes, que s'ha d'ajudar les petites empreses, però veiem que no és una manera de bonificar el 100%. Moltes gràcies, Bep. Ha demanat la paraula també en Pere Quadros. Endavant, Pere. Bé, nosaltres, òbviament, estem a favor d'aquesta moció, està molt bé, però la veritat, queda molt a fer, queden moltes ajudes a fer, perquè estan veritablement les pimes, les empreses d'aquí Torroella molt afectades. Ja venim d'uns temps que el comerç local no està bé i creiem que sí que està molt bé ajudar en el tema de les empreses que tenen taules o fan una ocupació a la via pública, però també és interessant també ajudar a totes les altres empreses que no fan aquest tipus d'ocupació. Sabem que queda molt per fer i creiem que si es ve fer la taula rodona,
que portem demanant des del minut zero s'hagués fet, avui no estaríem presentant aquesta moció. Bueno, no s'hauria presentat aquesta moció dels companys de l'oposició. Per què? Perquè s'hagués parlat de tot això i segurament, estic seguríssim, que tots arribéssim arribat a un acord encara amb les diferències polítiques que podem tenir entre tots. Moltes gràcies, Pere. Hi ha alguna intervenció més? Bé, a veure, penso que estem lluny, sí que és veritat, estem lluny. Nosaltres, quan vàrem fer aquestes propostes, evidentment, els vàrem fer pensant en tothom. A mi em fa, a vegades em fa una mica de gràcia quan sento, o per no dir una altra paraula, quan sento que parlen en nom de molts empresaris i petits empresaris i autònoms i tot això. Jo també parlo amb els autònoms i amb els empresaris i de tot tipus, i aquestes últimes setmanes molt més, i els haig de dir que les mesures que ha pres l'Ajuntament i l'IMD doncs estan sent molt ben rebudes. També els haig de dir una altra cosa. Sempre es posen d'exemple a diferents ajuntaments que han anat prenent decisions en aquests últims temps. I també els hi vull afegir una cosa. Jo també he rebut trucades d'alcaldes i alcaldesses que em diuen que tenen problemes ara per aplicar alguns acords que havien publicitat. Semblava que hi havia una carrera per veure qui era el primer que donava més ajudes i més descomptes en el teixit empresarial, i ara resulta doncs, que es troben doncs, amb informes jurídics contraris en aquestes ajudes. Bé, nosaltres hem fet una aposta per intentar ajudar a tothom, no només qui té l'ocupació de la via pública. Hi ha empresaris de l'Estartit que t'havien parlat i que ens estan dient ja els apagaria jo l'ocupació de la via pública per poder tenir un negoci d'aquest tipus. I la veritat, la proposta que s'està fent doncs penso que és més que correcta. Jo, la veritat, els hi haig de dir, sobretot en els que van governar del 2011 al 2015, en Jordi Cordón, la Sandra Pibernat, celebro moltíssim que tingueu aquesta sensibilitat per baixar els impostos, quan esteu a l'oposició. Perquè quan vau estar en el govern, això no ho vau fer. Al contrari, vau produir en temps on paletes, manobres, lampistes, treballadors s'ho passaven molt i molt malament, doncs patien moltíssim, i una de les primeres mesures que van prendre va ser incrementar moltíssim els impostos, sobretot l'IBI, passant de l'10 a l'16. A vegades ens repetiu que una cosa que sou el mateix quan esteu a l'oposició, que digueu el mateix quan esteu a l'oposició que quan esteu al govern. Jo no ho veig d'aquesta manera. Jo no ho veig d'aquesta manera. Jo penso que nosaltres aquí com a Ajuntament hem pres unes decisions responsables, que són necessàries, que hem hagut de fer mans i mànigues per ajustar o anar ajustant un pressupost que estava aprovat, i que la realitat que ens ha portat tant a Glòria com les diferents llevantades que s'han produït a la costa com el Covid, doncs ens ha resituat. Jo els hi haig de dir que les converses que hem tingut amb diferents sectors i amb diferents empresaris i grups d'empresaris és que el que realment desitgen és treballar i que es donin facilitats per treballar. Que els hi puguis descomptar 1.500 o 2.000. Aquí tinc el llistat de les ocupacions de la via pública, tant de Tarruella com de l'Estartit. I els hi puc dir el que es paga d'ocupació de via pública. A mi quan em diuen és que Barcelona rebaixa el 75% de la platja, sí. Però els xeringuitos de la platja de Barcelona no paguen 16 o 17.000 euros, en paguen 500.000. O quan em diuen és que l'Ajuntament de Malgrat rebaixa el 100% l'ocupació de la via pública. Sí, sí. Per què? Perquè han fet el passeig nou i han estat sense via pública durant pràcticament un any. No podem fer certes manifestacions sense tenir la certesa del que diguem. O potser sí, i és una actitud que com a oposició podeu fer. Però aquí tinc els llistats i són quantitats. Aquest dia estàvem en un poble molt petit, al costat d'aquí, molt petit, que paguen
molt més d'ocupació de via pública que la gent de Tarroella i l'Estartí. A veure, com a Ajuntament tenim una obligació, que és ajudar a tothom, no només els que tinguin ocupació de via pública. I, per tant, els que tenen ocupació de via pública, evidentment també, però sobretot a tothom. I és complicat, perquè estem passant una època d'incertesa, però amb diàleg, com estem fent amb els diferents sectors empresarials i prenent acords, jo penso que, i explicant-ho bé, jo penso que la gent està cada cop, i s'està notant sobretot a l'Estartit, que aquella incertesa i aquella, diguem, aquella preocupació tan important que hi havia fa un mes i mig o dos, doncs es va rebaixant i aquesta tensió es va reconduint. L'Ajuntament tenim aquesta obligació i com a equip de govern seguirem en aquesta manera de fer, d'intentar promocionar per tothom. Estem des de l'àrea de turisme, des de l'àrea de promoció econòmica, des de l'àrea de platges, s'està treballant de forma intensiva perquè aquest estiu sigui el millor estiu possible dintre de la realitat i jo espero que ens en sortim. Heu demanat més paraules, no em voldria deixar ningú, penso que és la Sandra Pia Bernat i en Jordi Cordon. Sandra. Sí, gràcies. A veure, miri, senyor alcalde, nosaltres, quan érem al govern, no hi va haver una crisi com ara el que està passant ara amb el Covid. Per tant, que em retregui ara que en l'any que vam ser regidors o que estàvem a l'equip de govern no vam fer certes accions sense haver-hi una crisi com la que tenim ara, crec que no és comparar coses que no toquen. Per cert, l'any 2008, si no recordo malament, crec que governava UPM i Esquerra en aquell moment. Va ser la crisi que hi va haver greu del sector de la construcció i, si no recordo malament, tampoc hi vàrem fer cap ajuda, no? Però, bé, en tot cas, només li diré una cosa, que a vostè el que no pot fer és justificar les no accions que està fent ara, que nosaltres li reclamem des de l'oposició, justificant-se amb les accions que van fer o van deixar de fer els governs anteriors. Penso que dels errors dels governs anteriors, vostès i els que vinguin al darrere, sigui qui sigui, n'han d'aprendre. Per tant, nosaltres el que defensem ara i ho continuarem defensant és que ara el que toca és ajudar una mica més del que s'està fent. I ja està. Et contesto a tu, Sandra, i després a en Jordi. A veure, de no accions, no, de cap manera. N'estem fent moltíssimes d'accions, el que passa que no són les que us agraden a vosaltres. Nosaltres hem apostat per una altra manera de treballar i de decidir i és les que estem portant endavant. Descomptar el 100% de la via pública, bueno, és una opció, però nosaltres el que apostem és per fer una promoció conjunta, descomptar el que s'hagi de descomptar a tothom i a partir d'aquí doncs, intentar que tots anem avançant en el mateix ritme. Jordi, endavant. Sí, gràcies, alcalde. No hagués intervingut si la història que ha recordat vostè l'hagués completada, no? En el sentit que ha recordat de la meva època quan era alcalde, govern 2011-2015, en el qual es van pujar impostos en el primer pressupost del 2012. No ho he negat mai. Vull dir, les vegades que m'ho han comentat en un ple, així us els he dit i els hi vaig explicar els motius. Però aquí és on està. Vostès no acaben d'explicar la història. Vull dir, quan vam entrar al govern 2011-2015, veníem d'un govern d'Esquerra Republicana, UPM, en el qual varen endeutar l'Ajuntament fins al 100%, per ser exactes, al 99%, quan vam entrar nosaltres en el govern. Els primers 4 mesos del 2011 es varen dilapidar 499.000 euros de romanents, deixant només 1.000 euros més o menys pel grup del equip de govern que entrés després. I després aquí s'ha d'afegir, la Sandra Pia Bernat comentava de que no varen patir una crisi com la que estan patint vostès en aquesta legislatura, al principi d'aquesta legislatura, però sí que van patir un gran decret de l'època d'en Rajoy, el 31/12/2011, en el qual tots els ajuntaments que estaven per sobre del 75% no es podrien endeutar. Evidentment, amb aquesta mesura que va venir de l'Estat espanyol, el 2012 es varen incrementar els impostos per tal de poder fer front a totes les despeses ordinàries que aleshores tenia l'Ajuntament i fins i tot factures que estaven en el calaix i aleshores eren factures molt elevades que corresponien sobretot al contracte més important que tenia amb l'Ajuntament, que era d'escombraries. Però quan dic que no acaba d'explicar la història, hauria de fer la memòria de que a partir del 2013 varen començar a fer bonificacions en el tema de l'IBI fins a arribar
a un 5% que actualment doncs, se continua aplicant. I el 2013, 2014 i 2015 es van anar ampliant doncs, tota una sèrie de bonificacions per tal de minimitzar la pressió fiscal. Per això vull dir que ara no, el discurs no canvia si govern o oposició, sinó que el discurs pot arribar a canviar amb les circumstàncies que l'Ajuntament pot viure. En el dia d'avui l'Ajuntament té unes circumstàncies extraordinàries i davant d'aquestes circumstàncies extraordinàries doncs, han d'entendre que evidentment doncs, han de prendre aquestes mesures extraordinàries de cara doncs, a poder pal·liar de la manera que sigui possible totes aquestes dificultats que estan patint, no només els nostres empresaris, sinó també les famílies. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Ha demanat la paraula, potser la Sandra Pi Bernat un altre cop, i en Pere Quart. Sí, gràcies. Bé, només dir una cosa, que a veure, reincidiré que nosaltres demanem aquestes ajudes. Sé que sóc conscient que són diferents de les que vostès fan, estic d'acord, totalment diferents. Però el turisme, hi ha moltes famílies que viuen del turisme, el turisme són uns mesos, malauradament aquests mesos, aquest any, s'hauran escurçat de 2 a 3 mesos perfectament i pensem que requereix de més ajudes de les que puguin fer vostès ara. I per altra part, també recordar-li que l'IBI, tot i que s'ha vengut de la manera que s'ha vengut i s'ha explicat de la manera que s'ha explicat, efectes reals, l'IBI s'ha incrementat realment aproximadament un 3%. I per altra part, recordar-li que totes aquestes ajudes, al final, malgrat en algun ple sentit que 2.500 euros no trauran de la crisi a cap empresa, 2.500 euros donen treball a una persona durant un mes. Això és molt important. Et contesto també, 2.500 euros no donaran feina a una persona un mes, perquè això és pura demagògia que heu fet servir. Però què diu? Però què diu? D'aquesta moció. I, per tant, no cal que continuem parlant d'això, perquè, evidentment, les visions estan molt allunyades. Aquesta crisi no se soluciona no cobrant les ocupacions de via pública d'uns quants empresaris, sinó que es solucionen fent accions contundents de promoció de tot el municipi i especialment de la part turística, i és el que s'està fent i s'està fent de valent des de fa un parell de mesos. Pere, endavant. Sí, seré bastant breu. Mire, aquí s'està parlant ara de que si hem fet desfet en anys anteriors. Crec que ara hem de parlar d'ara, del que està succeint ara, i centrar-nos en la situació que estem tinguent ara. No deixar enrere que si he fet o desfet o algun govern anterior ha fet o d'això. Crec que hem d'agafar exemple, ja ho ha dit la Sandra Pi Bernat, que potser sí que hi van haver errors, segur, però ara és el moment d'arreglar tots aquests errors. I després m'agradaria preguntar-li, acaba de dir en la seva primera intervenció que, no sé si ha sigut algun lapsus o alguna cosa, que ha aconseguit acords amb totes aquestes mesures. De veritat, amb oposició no els ha aconseguit, perquè no, de veritat, on està la taula rodona per fer aquests acords per totes aquestes mesures, perquè no hi ha estat. Bé, hi ha moltes maneres de fer oposició, Pere. Nosaltres, quan aquest dia vàrem explicar aquestes mesures, la veritat és que vàrem tenir molt poc retorn. Vull dir que no... Vàrem fer una reunió online, vàrem explicar totes aquestes accions que s'estan fent, tant de promoció del turisme com de les accions que s'estan fent a la platja, com els diferents accions que de descomptes, d'escombraries, d'ocupacions de via pública, i realment vàrem tenir poc retorn. La resposta en les comissions informatives era que ens tornaríeu a fer unes mocions. Quan vàrem preguntar de què anaven les mocions, van dir que ja ho sabríem com els enviéssim. A veure, jo penso que, com sempre us dic, és quan hi ha comunicació ha de ser per les dues bandes i hem apostat doncs, per una aposta clara de parlar amb el sector, d'intentar fer aquesta promoció ferma, permanent, canviant, perquè s'ha hagut d'anar canviant, i jo penso que la capacitat d'entendre-ho ha millorat moltíssim, perquè s'ha explicat
molt més i molt millor, i que tant el sector com el municipi avui està molt millor preparat per encarar aquesta crisi, i n'estic convençudíssim, com sempre repeteixo, que el nostre municipi està molt millor preparat per atendre i encarar aquesta crisi del que poden estar altres municipis d'altres indrets d'aquest país. Per què? Doncs perquè hi ha hagut molta feina feta, hi ha hagut un missatge clar i hem intentat doncs, generar aquest tipus de notícies positives que realment són reals i que s'estan produint en el nostre municipi perquè la gent vingui. No? Penso que això és el que realment hem de fer tots plegats. Generar aquesta sensació positiva de que l'Estartit i Torroella estan a punt, que malgrat totes les dificultats, malgrat que hem hagut d'invertir el que no s'havia invertit mai, doncs, en arreglar la platja, perquè hem tingut diferents llevantades i hem hagut de netejar els carrers de l'Estartit, penso que són 3 o 4 cops, perquè ens han quedat inundats del fang de la muntanya, doncs podem dir que en el moment que la gent ens vingui, doncs l'Estartit i Torroella doncs, estaran a punt. Això és el que realment hem d'explicar i que la platja aquest dia ja vàrem fer 2 reportatges des d'Espanya Directo, i a mi em va alegrar moltíssim veure gent passejant per la platja i parlant bé de la platja i dient que estava bé i que la gent estava contenta i que tornar a veure la gent en una platja ja que començava a estar en condicions, doncs que valia la pena i que ho trobaven a faltar. Aquests són els missatges que hem d'anar fent, que hem d'anar incrementant, sense oblidar que hem de prendre aquestes mesures que també estem implementant des de l'Ajuntament, no? De seguretat en la salut, que seran presents en aquesta nova aventura que se'ns presenta d'encarar una temporada turística amb aquesta amenaça permanent que és el Covid. No? Per tant, per aquest motiu doncs, hi haurà aquest increment important d'agents cívics, d'informadors i d'informació permanent a la platja, perquè, com diguem, aquí hi cap tothom i si hi ve tothom, tothom serà ben rebut. El que passa que en un moment determinat potser els haurem de reubicar. Mai els haurem de fer fora del nostre municipi perquè aquí hi caben. Jo ja acabo. No sé si algú ha demanat la paraula. La Sandra Pibernat, potser, i en Pere Quadros. Endavant, Sandra. Sí, a veure, jo només voldria acabar, i molt breu, amb una cosa. Vostè ha dit que estem molt lluny, que estem molt divergits, sí que és veritat, perquè jo només voldria dir una cosa. A mi m'agradaria que una estona em definís el que és una convocatòria de la taula per parlar del Covid, perquè, clar, si donen per suposat que fer una reunió just abans d'informatives, no una reunió per comentar les coses i per arribar a acords conjunts, va ser una reunió informativa per part seva, que evidentment van fer les preguntes dels dubtes que teníem, perquè allà no era per canviar res, allà era per escoltar i preguntar els dubtes que ens quedessin. Si això és una taula de participació, a mi que em perdonin. I per altra part, a veure, no sé, jo li diria a veure quan realment convocaran aquesta taula, quan s'hagi acabat tot el Covid i no puguem participar en res. Pues, no sé, felicitats. Pere Quadros? Bueno, era molt en línia de la meva companya Sandra Pibernat, en la qual informava el que volia dir jo també la meva intervenció, és que la reunió que vam tenir va ser uns dies abans de l'informativa i en el qual era quasi un speaking, diguéssim, que ens feien una presentació d'unes coses i que no hi havia manera de feedback perquè ja estava com ja tot sentenciat, com diguem nosaltres. Era només això. Moltes gràcies. Molt bé. Procedim doncs a la votació. Pere Quadros? A favor. Jordi Cordón? A favor. Sandra Pibernat? A favor. Débora Aguilar? En contra. Pep Sorroca? En contra. Anna Maria Mercader? A favor. Sandra Bartomeus? A favor. Genís Pigem? En contra. Natàlia Navarro? En contra. Duny Oliveres? En contra. Anna Company? En contra. Anna Bonada? En contra. Jordi Oliver?
En contra. Roser Font. En contra. Josep Martinoi. En contra. Marc Albert. Contra. I jo mateix en contra. Anem al punt número 6.2. Aprovació de la moció presentada pels grups municipals Junts per Catalunya Junts, la CUP i l'Estartit, som tots, per l'estudi de la municipalització de l'aigua. Expedient A120.1-10/2020 de secretaria. Senyor secretari, Pere, endavant. Sí. Atès que aquest any 2020 finalitza la concessió d'abastament d'aigua potable al municipi de Torroella de Montgrí i l'Estartit, que actualment és de gestió privada a través de l'empresa Sorea, atès que l'Ajuntament de Torroella de Montgrí i l'Estartit, com a administració local i d'acord amb la llei 7/85, reguladora de les bases locals, té l'obligació de garantir l'opció més eficient a l'hora de donar el servei d'abastament d'aigua potable i, per tant, conèixer en profunditat totes les opcions possibles i viables, atès que els darrers anys i des de tots els grups municipals del plenari hi ha hagut un ampli consens per tal de dur a terme tots els estudis que calguin per tenir tota la informació disponible amb transparència abans que el govern municipal prengui una decisió al respecte, municipal servei, concessió mixta o concessió privada. Aquest és el cas, per exemple, del Pla Director d'Abastament de Torroella de Montgrí i l'Estartit de juliol del 2018, i atès que en aquesta legislatura, mitjançant el decret 2020/1495, el govern municipal contracta l'assistència tècnica i redacció dels plecs de clàusules i de prescripcions tècniques i altres treballs relacionats amb la contractació al servei d'abastament d'aigua domiciliària i que, segons el decret, entre els treballs contractats hi ha els següents: redacció del plec de clàusules administratives, redacció del plec de prescripcions tècniques, redacció de l'informe justificatiu de les condicions del plec a incloure en l'expedient administratiu, redacció de l'informe en el cas que es facin al·legacions durant l'exposició pública dels plecs, redacció dels informes preceptius a la mesa de contractació a la vista de les pliques presentades en relació amb el contingut dels sobres números 2 i número 3, assessorament en els aspectes tècnics i administratius en tot el procés de contractació i realització de diferents treballs encaminats a aclarir la situació administrativa i tècnica de l'empresa gestora del servei d'abastament d'aigua domiciliari a la població de Torroella de Montgrí. Atès que aquesta contractació d'assistència tècnica i redacció de documentació no es manifesta explícitament com a opció el fet de municipalitzar el servei d'abastament de l'aigua, és per totes les raons exposades que es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, encarregar un estudi sobre la viabilitat de la municipalització del servei d'abastament d'aigua. En segon lloc, no licitar ni elaborar els plecs de condicions previstos en el decret 2020/1495, fins que tots els grups municipals d'aquest plenari tinguin tota la informació esmentada, s'hagi fet el debat oportú i es pugui prendre una decisió raonada i argumentada. Molt bé, ha demanat la paraula la Sandra Bartomeus i després en Jordi Cordon. Endavant, Sandra. Sí, gràcies, alcalde. Bé, aquesta moció ja va en la línia del que anem dient ple rere ple, no?, sobre la concessió d'aigua que s'ha de fer en el nostre municipi. Des de fa uns anys sempre s'havia dit que quan arribés el moment s'estudiarien les tres possibilitats que hi ha, no?, de fer la municipalització, un sistema mixta o una concessió privada. Tot i així, veiem que s'estan fent passos, ho veiem via decrets, que els veiem i és com ens n'assabentem, i ens dona la sensació que s'està deixant l'opció de municipalització de banda i que ja s'està treballant directament per l'opció mixta o privada. Per tant, aquest és l'objectiu de la moció. Demanem que es faci un estudi sobre la viabilitat del servei de municipalització i, sobretot, que se'ns tingui informats, que és el que diu el segon punt, i que no ens n'assabentem decret via decret dels passos que es van fent en aquest sentit, que creiem que és prou bé, que és molt important i que li hem manifestat sempre el nostre interès. Gràcies. Molt bé, Sandra, endavant. Gràcies. Jordi, endavant. Sí, gràcies, alcalde. Bé, nosaltres en aquesta moció votarem en contra perquè considerem que és un servei de l'aigua que s'ha d'externalitzar i difícilment l'Ajuntament podria tenir la gestió per diversos motius, econòmics, tècnics, etc. Per tant, considerem que municipalitzar el servei de l'aigua no és òptim pel nostre Ajuntament. Però aquí sí que, ara seria un prec i una pregunta, que també en aquest sí que s'explica una mica en aquesta moció. Estem dintre del mes, salvo que estigui equivocat, que ja se li acaba la concessió a Sorea, que és l'empresa que està gestionant actualment, amb la qual cosa no sé si el tema de la licitació ja hauria d'haver estat engegat fa temps, per tal de que a partir del mes que ve ja la nova empresa que guanyés el concurs ja pogués començar
el servei, a donar el servei d'aigua potable al nostre municipi. Desconec com està el tema, aquí que ho demanaria, veient com està aquesta situació, si el plec de clàusules de la licitació ja està contemplada i vigilant sobretot de que, evidentment, doncs, aquest plec de clàusules i de condicions i de la licitació del servei de l'aigua sigui el millor i favorable pel nostre Ajuntament i per tal de que no quedi cap serrell en dubte, per tal de que l'empresa que sigui la guanyadora es pugui, en aquest cas, donar gat per llebre. Per què dic això? Tenia, això seria un tema d'una pregunta al torn de pregs i preguntes, però l'aprofito i la dic aquí, en el cas que es pugui respondre les perfectes, si no, no, doncs ja farem el pregs i preguntes, que és, bueno, hem rebut i hem pagat el darrer rebut, valgui la redundància, d'aigua i no ha estat descomptat els 14 dies que vam estar sense servei d'aigua potable al nostre municipi. No sé si l'Ajuntament ha reclamat de que no s'ha portat a terme doncs, aquesta bonificació, d'aquí que, en aquest cas, abans de que l'empresa Sorea o no, tot dependrà de com vagi el concurs, marxi de la concessió del nostre Ajuntament, doncs faci, evidentment, doncs, els abonaments corresponents. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Hi ha alguna intervenció més? Bé, nosaltres, com a govern, vàrem encarregar... Primer, vàrem començar a fer una sèrie d'entrevistes amb diferents equips especialistes en el tema de l'aigua. Sabeu que el tema de l'aigua és una qüestió bàsica i un servei bàsic i complicat de gestionar. I finalment ens vàrem decidir per un equip tècnic que ens ajudés en l'assessorament per aquest tema. No hi ha cap decisió presa, no ha arribat encara, fa uns... 3 anys vàrem tenir un primer document important, que és el Pla Director de l'Aigua, i a partir d'aquí sabem allà on estem, amb el tema de l'aigua, amb el tema de les necessitats d'inversió, i pel que fa a la qüestió de la nova concessió o la municipalització o una situació mixta, és un estudi que, evidentment, s'ha de fer ara o s'està començant a fer, us tindrem informats perquè hi havia un petit dubte de que si es havia encarregat o no aquest estudi. Potser no quedava prou clar en l'encàrrec, però sí que després jo vaig passar-los un mail aclarint-los que el primer que havíem de tenir, tal com havíem parlat en aquests mesos doncs, per part d'aquest equip, era que ens fessin aquest estudi, que donada la situació i la ubicació i el gruix i el volum del nostre municipi, quin era el millor model doncs, per tirar endavant. Avui no hi ha cap decisió presa ni molt menys, fins al punt que encara no tenim aquest informe, perquè tot s'ha retassat moltíssim aquests últims mesos, i per tant, quan tinguem aquest informe, el posarem en comú, en parlarem i veurem com, què decidim. Evidentment, les solucions poden ser diverses i no són màgiques. Vull dir que un servei tan i tan essencial com és l'aigua potable i més amb un municipi tan turístic com el nostre, doncs demanda una seguretat absoluta, però això no vol dir que el servei públic i municipal no garanteixi això, ni molt menys. Per tant, qualsevol de les decisions que es prenguin en aquest sentit hauran de ser clares i ens hauran d'assegurar aquesta seguretat en un servei que és essencial. No sé si hi havia alguna altra cosa a dir, si em deixo alguna cosa. En el nostre cas, nosaltres creiem que aquesta moció ara no toca perquè penso que aquest estudi està encarregat, el rebrem en les properes setmanes i a partir d'aquí us convocarem, en parlarem, us explicarem i inclús amb els tècnics que l'hagin redactat i les conclusions que arribin ens les explicaran conjuntament. Si us sembla, doncs, passem a la votació. No hi ha cap més paraula demanada. Val. Pere, endavant. Pere Quadros. Abstenció. Jordi Cordón. En contra.
Sants Vivernat. A favor. Débora Aguilar. A favor. Pep Sorroca. A favor. Anna Maria Mercader. A favor. Sandra Bartomeus. A favor. Genís Pigem. En contra. Natàlia Navarro. En contra. Dúnia Oliveres. En contra. Anna Company. En contra. Anna Bonada. En contra. Jordi Oliver. En contra. Roser Font. En contra. Josep Martinoi. En contra. Marc Albert. En contra. I jo també en contra. Passem al punt 6.3, que és l'aprovació inicial del Pla de Salut. És l'expedient número 102.1-11/2018 de Territori i Sostenibilitat. Senyor secretari, Pere, si pots fer la introducció. Sí. El Pla de Salut, Benestar i Desenvolupament Sostenible va néixer el 2017 com un procés ambiciós i innovador amb l'objectiu de situar la salut, el benestar i el desenvolupament sostenible al centre de les polítiques municipals. Aquest Pla de Salut té la voluntat d'oferir al municipi una diagnosi de la realitat en matèria de salut, benestar i desenvolupament sostenible i alhora una planificació estratègica. Per la seva elaboració s'ha pres com a referència, entre d'altres, l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. S'ha comptat amb la participació d'entitats, ciutadania, professionals externs, tècnics de l'Ajuntament, equip de govern i oposició. Per tot l'anterior, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovació única del Pla de Salut, Benestar i Desenvolupament Sostenible del municipi de Torroella de Montgrí i l'Estatut. I, en segon lloc, informar el DipSalut de la seva aprovació als seus efectes oportuns. Moltes gràcies, Pere. Anna Bonada, la regidora de Salut. Sí. Com bé sabeu tots, i com acaba d'explicar també el secretari, el Pla Municipal de Salut ha estat un procés llarg i molt rigorós, el qual es va iniciar en l'anterior legislatura amb la iniciativa de la regidora Sandra Bartomeus, i des d'aquí doncs agrair-li personalment tota la feina feta. Aquest procés ha seguit amb una nova etapa on l'actual equip de govern també ha posat en valor i ha seguit per tal de finalitzar el que serà un nou inici. En aquest procés podem dir que hi han participat diferents agents amb un ventall molt ampli de contextos i coneixements diferents i, evidentment, també la ciutadania, i del qual n'han derivat moltes reflexions i aprenentatges, però també uns grans resultats que serviran de guia per la planificació de les properes polítiques i evidenciant que tenim un entorn que ens assegura la posada en pràctica de totes aquestes polítiques. També ens evidencia que hi ha d'haver un gir intern per tal de treballar des de la transversalitat de manera eficaç i pràctica. A veure, jo no voldria deixar de dir que de tota la feina feta i a trets molt generals, ja ho he dit en moltes ocasions, però alhora molt significatius, se'n deriva molt clarament i em fa especial l'il·lusió dir que Torroella i l'Estatut han demostrat i segueixen demostrant una especial sensibilitat pel benestar de la població que el formen i que comptem amb un entorn urbà, això ho sabem tots, i natural, privilegiat amb un potencial molt alt amb tots aquells aspectes que poden afavorir doncs, la salut i el benestar de les persones. Podem dir que ara més que mai posem en total valor. També afegir que la crisi del Covid ha fet que, per sobre de tot pronòstic, el document finalment n'hagi sortit enriquit, ja que també ens ha permès actualitzar-lo a la nova realitat i fer encara més evident que aquest projecte és un document totalment viu amb la capacitat d'adaptació que el seu objectiu es mereix. Així doncs, personalment penso que aquest document pren sentit en la mesura que tots els components de l'equip de govern l'assumim i prenem el compromís d'implementar-lo en aquest àmbit propi d'actuació. Per últim, aclarir que el document que presentem avui és un resum i conclusió de la informació recollida, amb la visualització, també amb un breu resum, els actius dels quals disposem al nostre municipi i unes conclusions de la diagnosi i la planificació estratègica.
Evidentment, no tot està en aquest document, no és l'únic document que existeix, sinó que hi ha doncs un gran documental i qualsevol que el vulgui consultar doncs, estarà a l'accés a tothom. El micro, cal activar el micro, Jordi. Perdoneu. Ha demanat la paraula la regidora Sandra Bartomeus i després també l'ha demanat la regidora Débora Aguilar. Endavant, Sandra, i després la Débora, vale? Sí, gràcies, alcalde. Bé, jo des del nostre grup afegiríem unes reflexions a les que ja ha afegit la regidora Ana Bonada. El pla municipal d'avui que portem a ple és Salut, Benestar i Desenvolupament. És en un sentit molt ampli, parlem de benestar en un sentit molt ampli. Parlem de qualitat de vida i parlem de viure millor, bàsicament, els veïns del municipi. Cert que ha sigut un procés molt llarg, però pensem que ha valgut la pena i que valdrà la pena, perquè és un document de futur. Es va iniciar l'any 2017 a petició municipal de la mà del DipSalut i de la Càtedra de Promoció de la Salut. En aquell moment hi havia una nova gerència, el DipSalut, i la línia de treball del DipSalut que continua existint doncs, va ser aquesta. I, evidentment, des de la Torroella ens vam adherir amb el pla pilot nostre i amb els dos ajuntaments més que hi han participat. És un pla pioner, perquè és pioner perquè parla dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, aquests 17 objectius que a dia d'avui es parla tant, l'Agenda 2030, doncs, per tant, el 2017 ja ens hi vam posar a treballar en aquest sentit. Ha sigut un procés molt llarg, un procés on, com ha dit la regidora, un procés on ha participat molta gent, escoles, entitats, tècnics, polítics, experts. He buscat el nombre de gent que ha participat, perquè recordo que era gran, 370 persones han participat en tot aquest procés, sobretot en el mapeig, escoles, es van a escoles, nens petits, marcar què és el que més t'agrada de Torroella, i d'aquí van sortir uns 2.230 actius en salut. Vale, que hem d'estar contents, 2.230 actius en salut que tenim aquí al nostre municipi. Com li deia l'altre dia la regidora Bonada, perquè hem parlat molt sobre aquest tema, que també li agraeixo, ara toca una feina difícil, però que crec que s'ha de fer, que és la feina d'implementació, com ja he dit, d'aquest pla, d'implementació de cada una de les accions, no? I sobretot d'adaptar el document, és un document viu, també ho ha dit, i sobretot volem remarcar que s'ha de continuar, i dic la paraula, matxacant, s'ha de continuar fent la feina de formigueta dintre el mateix ajuntament perquè totes les àrees s'impregnin d'aquest document, no? Perquè al final volem que la salut estigui en totes les polítiques, que és el que qualsevol àrea de l'ajuntament està relacionada amb la salut, la feina que fa. Per tant, aquest és un missatge que s'ha d'anar fent feina de formiga i s'ha d'anar aixecant. Agrair per part nostra la regidora que ens hagi deixat participar en aquest tancament final del document. Agrair-li també que l'hagi tancat en època Covid, que no ha sigut fàcil. Sí que vam fer reunions telemàtiques, per tant, hem tancat el document en època Covid. Sí que li demanaríem que en aquest document hi afegíssim, perquè li hem trobat a faltar, un agraïment a tota la gent que ha participat. Si mira el document que vam aprovar de línies estratègiques al final de la legislatura anterior, vam aprovar un document de línies estratègiques, allà hi vam fer un agraïment a tota la gent que havia participat. Crec que aquest document final també li hauríem de posar, a l'apartat de conclusions. I finalment, agrair des del nostre grup a la gent que hi ha participat, a tot l'equip humà del DipSalut, encapçalat per la Sílvia Oliveres, la seva gerent, a la Càtedra de Promoció de la Salut, encapçalat per en Narcís, al grup promotor, que és un grup que ha fet molta i molta feina i ha dedicat moltíssimes hores en l'elaboració de tot aquest document i ha tingut un grau d'implicació elevat, a les entitats, escoles, experts tècnics, municipals, càrrecs electes que han participat en totes les fases i a les dues tècniques de salut que han participat també en la redacció del document, que són l'Angie Vilà i la Tanit Sitges. A partir d'ara ens té a la seva disposició per continuar treballant en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies, Sandra. Endavant, Débora. El nostre sentit de vot serà una abstenció. Creiem que és un pla necessari, però que falten àrees que creiem importants. L'objectiu 2, el de FAM 0, no està ben indexat. En el punt 2.2, l'ordre social hauria de fer referència al punt 2.3, productivitat agrària.
En el punt 3.3, serveis centre de distribució d'aliments, hauria de fer referència al punt 2.1, PAM, o al 2.2, malnutrició. No tenim mesures sobre la fam, tampoc sobre l'aigua potable, ni de maltractament infantil, ni drets laborals. Tampoc n'hi ha cap que afecti a les entitats financeres, és a dir, els bancs. I a l'objectiu 8.9, les noves mesures, com es concreten? Dic que ens hagués agradat que haguessin continuat comptant amb nosaltres en l'elaboració del pla, tal com es va fer amb el nostre regidor, Carles Ventura, i tampoc sabem com s'aplicaran efectes pràctics i no ens agradaria que quedés en un cas. Agraïm la feina feta en el conjunt que ha participat en aquest pla. Gràcies. Gràcies, Débora. Anna, no hi ha cap més intervenció, si vols tancar el debat. Bé, simplement afegir això que estic d'acord amb tot el que ha exposat la regidora Sandra Bartomeus, que també hem afegir aquests agraïments al document. I res, en el cas de la Débora ens podem assentar a mirar tots aquests punts que no acaba de veure clars, però jo ho donaria per acabat. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Jo penso que és una gran aprovació d'un gran document, perquè jo penso que ens feia falta. Cal dir que és un document transversal que afecta a totes les àrees de l'Ajuntament i a tot el que representa el municipi. També cal dir que em sumo a l'agraïment a tota la gent que hi ha participat, perquè jo penso que és un pla necessari. I també seré molt sincer, jo a la legislatura anterior era regidor d'Urbanisme i compartia l'àrea amb la Sandra Bartomeus, i quan la Sandra m'ho va començar a explicar, jo no era conscient de la importància que tenia doncs, un pla municipal de salut com el que estem aprovant avui. Jo haig d'agrair a la Sandra i ara a l'Anna doncs, que hagi continuat aquesta feina, perquè no és fàcil continuar una feina d'aquest tipus, perquè dels tres ajuntaments que van començar hem de dir que aquest pla pilot, aquest pla municipal de salut, només l'hem acabat nosaltres. No? Per tant, agrair a tots la força que hi heu posat, els coneixements que hem adquirit tots plegats, sobretot a la gent del DIP Salut, que no ens han deixat mai de banda en cap moment, i amb ells hem après moltíssim del que fa referència a la salut. I vaig tenir la sort de participar en una xerrada a la Generalitat parlant del Pla Municipal de Salut de Teruella i l'Estartit, i en allà vaig posar un exemple que és molt i molt senzill i que potser alguna hi dona importància. Però, per exemple, em va sobtar moltíssim una dada que vàrem saber gràcies al Pla Municipal de Salut, que era el tant per cent de càries que tenien els nostres nens i nenes a les nostres escoles. No? I quan vaig veure l'escola on havia anat els meus fills, que és l'escola Portitxol de l'Estartit, doncs vaig veure que actualment hi ha un 70% de càries a l'escola Portitxol de l'Estartit. Això ens dona una dada per seguir treballant moltíssim i per informar tant als pares com als implicats, en aquest cas a l'escola Portitxol, però podríem dir que a l'escola Guillem també era d'un 50% i escaig, vol dir doncs, que un pla municipal de salut d'aquest tipus ens dona grans línies d'acció, però també petites dades que ens serveixen cada dia, no? I que serveixen també en els nostres interlocutors i a les nostres entitats doncs, que col·laboren en la millora de la nostra societat. Per acabar, doncs, això, agrair moltíssim a tots els que heu participat en aquest Pla Municipal de Salut. Sabeu i tingueu clar que és el primer que s'aprova a les comarques gironines. Per tant, fem-ne bandera, estiguem-ne orgullosos i ara el que hem de fer tots plegats és seguir parlant com estem fent amb DIT Salut per intentar implementar-lo de la millor manera possible amb els menors costos possibles per part de l'Ajuntament, que és la nostra obligació. Moltes gràcies, Sandra Bartomeus, per la teva feina quan vas començar el Pla Municipal de Salut i moltíssimes gràcies també a Anna Bonada per haver-lo acabat amb la passió que hi has posat
i, com deia la Sandra, doncs, en una època tan i tan complicada com és aquesta pandèmia del Covid, que tantes coses ens ha ensenyat i que també ens ha enriquit aquest mateix Pla Municipal de Salut. Si us sembla, procedim a la votació de l'aprovació única, en aquest cas, del Pla Municipal de Salut de Torroella de Montgrí i l'Estartit. Comencem per en Pere, com sempre. Pere Cuadros. A favor. Jordi Cordón. A favor. Sandra Pibernat. A favor. Débora Aguilar. Abstenció. Pep Surroca. Abstenció. Anna Maria Mercader. A favor. Sandra Bartomeus. A favor. Genís Pigem. A favor. Natàlia Navarro. A favor. Duny Oliveres. A favor. Anna Company. A favor. Jordi Oliver. A favor. Roser Font. A favor. Josep Martinoi. A favor. Marc Albert. A favor. I jo també voto a favor. Jordi, hi falto jo, eh? Ah, m'he deixat l'endevonada. A favor, eh? Totalment, totalment a favor. Disculpa. No passa res. Anem, doncs, en el punt número 6.4 de l'ordre del dia d'avui, que és l'adhesió a la campanya Fes un gest per l'ELA amb motiu del Dia Mundial de l'Esclerosi Múltiple Amiotròfica ELA, aquest proper dia 21 de juny. L'expedient és l'expedient A120.1-12/2020 de Secretaria. Senyor secretari, Pere, endavant. Sí, el 21 de juny és el Dia Mundial de l'Esclerosi Lateral Amiotròfica, ELA, i des de la Fundació Catalana de l'Esclerosi Lateral Amiotròfica, Miquel Valls, volen que sigui una jornada que faci visible aquesta malaltia a tot Catalunya. Vist que la Fundació Catalana de l'Esclerosi Lateral Amiotròfica, Miquel Valls, organitza la campanya Fes un gest per l'ELA, on el 21 de juny s'il·lumina de verd l'Ajuntament o un edifici emblemàtic de la localitat per tal de donar suport a les persones afectades per aquesta malaltia, vist que en edicions anteriors s'han unit amb èxit la campanya a localitats com Barcelona, Tarragona, Lleida, Terrassa o Reus, per tot això es proposa al ple municipal l'adopció del següent acord. Primer, acordar l'adhesió a la campanya Fes un gest per l'ELA, organitzada per la Fundació Catalana de l'Esclerosi Lateral Amiotròfica Miquel Valls, i en segon lloc comunicar-ho a la Fundació Catalana d'Esclerosi Lateral Amiotròfica Miquel Valls. Moltes gràcies, Pere. Veig que no hi ha cap paraula demanada, només aclarir que això se'ns va demanar fa molt pocs dies, vàrem decidir posar-ho per urgència en aquest ple, i també aclarir que, evidentment, nosaltres no tenim les condicions tècniques per il·luminar de verd el nostre Ajuntament, però algun detall hi posarem, però almenys que sí que l'esperit sigui el de donar suport a aquest 21 de juny, doncs, a aquesta malaltia, doncs, tan dura que pateixen les famílies. Si els hi sembla, procedirem doncs, a la votació. Començaríem per Pere Cuadros. Pere? A favor. Jordi Cordón? A favor. Sandra Pibernat? A favor. Débora Aguilar? A favor. Beb Sorroca? A favor. Anna Maria Mercader? A favor. Sandra Bartomeus? A favor. Genís Pigem. A favor. Natàlia Navarro. A favor. Duny Oliveres. A favor. Anna Company. A favor. Anna Bonada. A favor. Jordi Oliver. A favor. Roser Font. A favor. Josep Martinoi. A favor. Marc Calvet. A favor. I jo també a favor. Moltes gràcies. El següent punt és l'adhesió de comptes dels decrets d'alcaldia i de les regidories delegades del número 1525 al número 1854 corresponents al període comprès entre el 16 d'abril de 2020 i el 15 de maig de 2020. Hi ha alguna intervenció en aquest sentit? Si veig l'Anna Maria Mercader. Endavant, Anna Maria. Bona tarda.
Bona tarda. Tinc dos decrets. Un és referent al regidor de platges, en Marc, que hem vist que no s'ha licitat lo de rescatadores, la licitació del servei de rescat de platges, però sí que s'ha fet una pròrroga a rescatadores per aquest any i voldríem saber quin cost tindrà aquesta pròrroga. I un segon decret és per la regidora de Comerç, la Dunia Oliveres. Bueno, la volem felicitar. Vam veure un decret que parlava d'un disseny de vinils per als aparadors dels comerços tancats i vam veure que ja hi havia un decret que ja s'havia fet la compra d'un vinil a l'aparador de l'antiga Caixa Penedès i ahir personalment vaig anar a mirar aquest aparador i la veritat que cal felicitar-la perquè pensem que és una bona acció per almenys deixar que els comerços tancats doncs, tinguin l'aspecte que fins ara estan tinguent, no? D'aparadors buits, tancats i tot això. Doncs l'enhorabona. Moltes gràcies, Anna Maria. També hi ha una pregunta molt curta d'en Bep Surroca i després en Marc Albert respondrà al tema d'aquest de la pròrroga de rescatadores. Endavant, Bep. Sí, és per la Dunia. Hem vist un decret d'una compra de 100 USBs de marxandatge i fica per valor de 723,88 euros. I volíem saber quin criteri s'ha fet servir per triar l'empresa, ja que hem fet l'esforç de demanar un pressupost a una empresa de Torroella i 100 USBs costava més o menys la meitat, uns 400 euros. Molt bé, merci, Pep. Marc? Sí, gràcies. És molt senzill, eh? Simplement és una pròrroga del Servei de Vigilància de Platges del contracte anterior. Les raons ha sigut que la situació no ens ha permès fer en condicions una nova licitació i, per tant, s'ha prorrogat per un any el contracte. L'import és el mateix que hi havia en el contracte anterior. Fer-se una pròrroga es mantenen les condicions i l'import del contracte anterior. No hi ha alteració respecte al que hi havia. Molt bé, moltes gràcies, Marc. La Dunia, la regidora de Comerç i Turisme, la Dunia Oliveres, vols respondre? O si no, tens aquesta dada, ho farem. Sí, no tinc cap problema. Gràcies, Anna Maria. Ojalà poguéssim ser més àgils i fer-ne més via i tenir-ne ja més de vinilats, però bueno, allà estem. I pel que fa a lo de les targetes USB, senzillament se'ns van acabar les targetes, que són unes targetes que es fan servir doncs, pues, per passar informació o per fires, i com que hi havia l'opció d'anar al mercat d'escapades, que era el juliol, i estaven a punt d'acabar-se les targetes USB, aprofito per dir que el mercat d'escapades finalment s'ha anul·lat, però bueno, això és igual, es va decidir doncs, tornar a comprar a la mateixa empresa on es havien comprat fins ara. Potser sí, podíem haver demanat, no t'ho negaré, podíem haver demanat un pressupost amb una empresa de Torroella, però no es va fer. Es van acabar, es va optar per demanar-ne més on es havien comprat l'altra vegada i ja està, i aquí s'acaba la història. No hi ha més. Molt bé, moltes gràcies, Dunia. Sembla ser que tenim problemes per enviar en directe. Amb algun sí, cas. Pot ser que hagi sigut un tema puntual de la Dunia que no havia activat la càmera, perquè ara veig que sí que puc. Val. D'acord. Doncs vinga, si no hi ha cap més qüestió referent en els decrets, passaríem al torn de precs i preguntes. Per ara ningú n'ha fet cap. Ah, sí, la Sandra Pio Bernat. Sandra, endavant. Bé, bona nit. A veure, en el regidor, senyor Marc Calvet, li voldria preguntar quines pèrdues s'haurien d'arribar a demostrar respecte a les activitats que hi ha als xiringuitos de la platja perquè poguessin arribar a tenir un any de pròrroga. Després, també ens agradaria saber respecte a la neteja, quantes jornades de neteja de xiclets s'han realitzat des de l'empresa Urbacer des de l'1 de gener fins ara. Després també hem vist que l'Ajuntament
ha fet una... Bueno, va explicar en una notícia de que la brigada municipal havia fet una sèrie de tasques dintre les instal·lacions municipals, no? I ens agradaria també saber una mica que hi ha una sèrie de tasques que pensem que queden per fer, a veure quina previsió hi ha, com és, per exemple, a la platgeta, que no hi ha posada la passarel·la de fusta. També hi ha forces encara troncs. No hi ha instal·lat el tub de desguàs d'aigües plujanes. I cada vegada que plou s'emporta la sorra, i em consta que es va posar sorra, crec que en el principi de la pandèmia hi va haver una mica es va arreglar una mica, però clar, cada vegada que plou s'emporta la sorra. Llavors també falta treure bastants còdols i posar sorra de la meitat de la platgeta cap a l'espigó de la torre. Llavors a la platja Gran també veiem que hi ha un rec d'escorro del torrent d'en Planes que crec que està pendent també de fer-se. També hi ha les passarel·les de la platja, que van des de que s'acaben les de formigó fins cap a la platja, que tampoc hi són. I llavors també li voldria comentar que, com s'ha perdut una sèrie de pàrquings en totes les remodelacions que s'han fet aquí a l'Estartit, llavors hi ha una zona de la platja que va des de la Llevantina fins al xiringuito número 2 que hi ha molta sorra acumulada i allò hi ha tota una franja que potser es podria treure bastanta sorra i aprofitar una filera més de pàrquing. Llavors voldríem saber a veure si això està previst o no. Llavors el senyor Martinó i el senyor Jordi Oliver, perquè crec que els afecta una mica tots dos, voldríem saber si a dia d'avui tenen signats informes per part de la policia i dels serveis tècnics d'urbanisme favorables respecte a tots els canvis que s'han fet ara a tota la zona de les terrasses d'aquí a l'Estartit. Llavors, a la regidora de Turisme, la senyora Dúnia, li voldria comentar que, degut també a tots aquests canvis que s'han fet, en algun ple enrere li havien comentat si del Consell Comarcal s'havien adherit al pla de sostenibilitat que hi havia, accessibilitat. Llavors, voldria saber si han reconsiderat, degut a tots aquests canvis, si ha valgut la pena reflexionar sobre aquest tema, a veure si compensa doncs, adherir-se en aquest estudi, en aquest pla, diguéssim, del Consell Comarcal. Per altra part, també voldríem preguntar que hi ha tota una zona blava, també l'Estartit, i ho pregunto tant aquí perquè, com que és una zona que afecta a costes de l'Estat, voldríem saber tota la zona blava que s'ha pintat des del Freu direcció Panorama, doncs, bueno, si s'ha arribat a un acord amb costes, si hi ha un cànon que s'haurà de pagar, a veure si ens explica una mica això com està. I llavors, a la caseta d'informació que s'ha instal·lat a l'entrada de la platja de l'Estartit, si tenen previst que hi hagi una persona dins informant o no i si està perfectament adaptada per al tema d'accessibilitat, també. Perquè ens sembla que hi ha alguna cosa que pot grinyolar, però potser ell ens ho podrà explicar si compleix les condicions o no. I després també el senyor alcalde li voldria comentar doncs, que bueno, aquesta setmana vam entrar una instància demanant que, bueno, a veure si podien, junt amb altres partits, la CUP, nosaltres com a l'Est, CAMTE i Junts per Catalunya, que demanem formalment a veure, sisplau, si poden convocar ja una bilateral. Els motius pels quals nosaltres com a l'Est demanem aquesta bilateral, que ja ho vam comentar en l'últim ple, a veure com pensàvem fer-la, és perquè, a veure, veiem que l'Ajuntament va acabar L'EMD va acabar l'any 2019 i el tancament pensem que va coixejar una mica en quant a euros. Per altra part, també veiem que aquest any el pressupost de l'EMD ha sigut inferior a l'any anterior. Hi ha una pròrroga d'aquest conveni, que en principi era, si no m'equivoco, fins al 30 de juny. Després també l'Ajuntament ha fet una sèrie de modificacions de crèdit que tampoc creiem que hagi tingut en compte massa la falta de tresoreria que pot tenir l'EMD. I bueno, tota aquesta sèrie d'incidències que veiem que econòmicament pot coixejar, doncs ens fa pensar que potser seria bo, degut a tot el tema de la pandèmia que provocarà una situació encara més crítica i econòmica,
doncs a veure com es podria solucionar tots aquests temes i segurament s'hauria de fer una transferència vers l'EMD o com pensen solucionar-ho, perquè hi ha temes com ara que afecten tant l'Ajuntament com l'EMD, que és el assumir el cost, com ara, per exemple, de l'escola Bressol, sense que s'hagin fet les classes. Totes aquestes coses són quantitats importants que s'haurà de mirar tot això que com s'hauria de solucionar. Per tant, degut a tots aquests motius, nosaltres pensem que és necessari fer una bilateral i tractar tots aquests temes que afecten els dos gens. Molt bé. Ha demanat la paraula també la Sandra Bartomeus. Sandra? Sí, gràcies, alcalde. A veure, en primer lloc, nosaltres preguntaríem al regidor Marc Calvet sobre el pagament d'aquestes taxes a les boies, a les medes, que hem tingut notícies ara darrerament. Si ens pot explicar una mica l'opinió que en té i llavors si sap si el pagament d'aquestes taxes serà d'aplicació ja per aquest estiu. En segon lloc, volíem preguntar-li al regidor d'Urbanisme, el senyor Oliver, si ens pot, en relació al tanc de l'escola Portitxó, la retirada, si ens pot confirmar que finalment ja ha estat retirat, val? Si és així, tal com ens va anunciar l'altre dia, no? Si és així, doncs felicitar-lo perquè ha aconseguit el que molts regidors d'Urbanisme anteriors no havíem aconseguit. I llavors preguntar-li si la documentació ja està presentada per part de la propietat, aquella que fa referència a la gestió dels residus i, sobretot, i molt important, que ens pugui, abans de que parlin amb ensenyament, ja sabem que les reunions, no sé si tenen alguna reunió ja prevista amb ensenyament per la proposta, per l'ampliació de l'escola, doncs que abans, tal com ja els havíem demanat, ens facin partícips i ens l'expliquin i ens l'ensenyin aquesta proposta. Per la regidora de Medi Ambient, la Natàlia Navarro, si ens pot explicar una mica com està com es preveu la campanya de vigilància d'incendis per aquest any. Si ja hi ha alguna previsió feta de nivell de dispositius, com es fan cada any. Llavors, en relació per la regidora Anna Bonada, en relació als casals d'estiu, hem vist aquest document que s'ha elaborat, no? On es recullen tots els casals que hi ha al municipi. Creiem que és una, bé, la felicitem, és una bona iniciativa i hem vist que s'ajudarà a totes les famílies perquè puguin anar a qualsevol dels casals que hi ha ara al municipi. Llavors hem vist que hi haurà un pla d'ajuts, no? Que estan inclosos dins aquest pla de xoc municipal que hem parlat tant. Si ens pot dir a quina partida hi destinaran en aquestes ajudes de les famílies, que tots els nens, que creiem que aquest any és molt important que tots els nens puguin anar al casal. Llavors, pel regidor Josep Martinoi, en quant a les... Nosaltres sí que ara parlarem de les modificacions de crèdit que s'han fet, si no anem equivocats, que s'han fet dintre d'aquesta època Covid, que serien la modificació de crèdit 5, 6 i 7, que s'han fet dues per decret i una altra que ha passat per ple. Llavors, a nosaltres ens consta que aquestes tres modificacions de crèdit tenen un valor de 318.885,60 €, vale? Sumant aquestes tres modificacions de crèdit que s'han fet. D'aquest import, i no, vull dir, és agafant el text que quan feu les modificacions de crèdit hi consten, d'aquest import s'han destinat 65.500 € a pal·liar els efectes Covid-19. D'aquest import total s'han destinat aquests 65.500 a pal·liar efectes del Covid-19, que ve a ser un 20% del total d'aquestes modificacions de crèdit. Per tant, com fa unes setmanes, que ja ho hem parlat també molt en aquest ple, fa unes setmanes ens van anunciar aquest pla de xoc municipal de 700.000 €, dels quals avui podem dir que en coneixem la lletra grossa, no? La teoria, però no la lletra petita, que serien els imports econòmics que destinen a cada una de les partides dins d'aquests 700.000 €. Per tant, els demanarem que ens fem arribar aquest document, aquest resum de les partides econòmiques per arribar fins a aquests 700.000 €. Com dic, a dia d'avui tenim clar que són aquests 65.500. Val? Ens en falten 634.500, que si ens poden fer arribar aquest resum econòmic d'aquestes mesures. I per últim punt, entenc que iria, no sé, a l'alcalde o al regidor d'Urbanisme, dels dos, els hi parlaríem de l'expropiació del terreny de la xocolatera. Arran de la modificació de crèdit número 5, vam veure que hi havia un import destinat
a la compra d'aquest terreny, que hi havia 50.000 euros. Nosaltres volem preguntar quin procés han seguit, quin procés han seguit i com estem a dia d'avui en aquesta expropiació-compra, si ens ho poden explicar, quin procés segueixen. I llavors, pel que hem vist, l'import d'aquesta expropiació-compra és de 650.000 euros per aquest terreny. Llavors, també, si ens poden explicar, comparat amb l'expropiació que ja han signat el conveni amb la Ronda Pau Casals, d'import de 300.000 euros, si ens poden explicar quin criteri segueixen, perquè el pagament, comparat una amb l'altra, doncs el pagament de l'expropiació de la Ronda Pau Casals, que són 300.000 euros, el fem a 6 anys, el pagament d'aquesta quantitat, 300.000 euros en 6 anys, i en canvi el pagament d'aquesta expropiació barra compra, ara que ens ho poden explicar, el fem en 2 anys, 150.000 euros el 2020 i 500.000 euros el 2021. Si es poden confirmar que aquests seran els imports que hi haurà en els pressupostos i el que es pagarà per aquest terreny, i si ens poden explicar quin procés s'està seguint. Gràcies. Molt bé, Sandra. El següent és en Pep Sorroca. Pep, endavant. Sí, dues preguntes pel senyor Martinoi. La primera és saber la finalitat de la càmera que sembla que s'ha instal·lat a l'entrada de Torroella, entre Torroella i Ullà. Llavors, si es té previst algun mena de tancament o alguna cosa del passeig, com es va anunciar, sobretot es va dir les nits, i ja està, per al senyor Martinoi. I llavors, per la Roser Font, tenia, si ens pogués explicar com va anar la reunió de barraques, i si és veritat que pràcticament les úniques coses que no suspenen són els concerts dels mongrins, que sembla més sagrat que el Ball de Gegants o altres coses en aquest poble. Revés. Moltes gràcies. Bé, i per últim, en Jordi Cordón. Jordi, endavant. Sí, gràcies, alcalde. Bé, començarem un parell de preguntes cap a vostè. Seria, tal com ha comentat també la regidora Sandra Pi Bernat, el tema de convocar la bilateral, quan tindria previst de convocar-la un cop entrada a l'instància, i aquí doncs afegir també de quan tindria previst convocar la taula de pla de xoc per comentar on aniran a destinar totes aquestes partides. Canvio tot el nom de Covid-19 perquè ja estem a la part final i seria una taula de pla de xoc. Aviam si ens pogués dir quina data prevista tindria. El senyor Martinoi, un parell de preguntes, una de tema de comunicació. Com estaria el tema del reglament? Cal recordar que ho vam treballar, ens vam reunir, faltava alguna reunió més amb algun altre grup municipal i semblava que tot estaria a punt més o menys cap al mes de febrer, març, que estigués llest per portar-lo al plenari i aprovar o no doncs, aquest reglament. Aviam com estaria. Després, en tema de seguretat, estem detectant que seguim amb les mancances més que de seguretat, de patrullatge. Creiem que estem mancats en aquest sentit també d'efectius a la policia i estem a les portes, ja estem en una temporada turística, malauradament doncs, va més en retard que altres anys per totes les circumstàncies que tots coneixem. Per tant, doncs, què pensen fer? Vull dir, tenim també coneixement de que fins i tot doncs, s'ha trucat algun cop doncs, a la comissaria i no s'ha pogut atendre doncs, aquesta trucada com es deuria, degut a que només hi havia una persona doncs, en aquest moment, només per atendre el telèfon no hi havia cap patrulla doncs, en el nostre municipi. La senyora Font, a nivell de cultura, si ha previst doncs, fer Revetlla Sant Joan, ja sigui Torroella, l'Estartit. La pregunta ve, salvo que estigui equivocat, en el sentit de que s'autoritzarien revetlles a espais públics i a l'aire lliure fins a una capacitat de 800 persones. Doncs amb aquesta informació, si es té previst fer alguna cosa en el nostre municipi. Perdó, senyor Martínez, tinc una altra, que en aquesta era a nivell d'Hisenda, que la tenia aquí, que ho havia comentat o havia preguntat amb l'exposició de com comentàvem el tema de la municipalització de l'aigua. Si han fet alguna cosa amb la companyia, en aquest cas Sorea, en el cas que hem vist que en l'últim rebut no s'ha bonificat els 14 dies sense servei. Més que res era per veure si se'ls ha reclamat que ho facin i en el proper rebut, doncs, així estigui reflectit. I res més. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. I per últim, ha demanat la paraula en Pere Quadros. Endavant, Pere.
Bueno, bona nit. Bueno, la primera pregunta és, bueno, és saber per què vam entrar a una instància el dia 28 de maig, sol·licitant d'alcalde, bueno, fins a dir el prec, de per què bueno, es va fer firmar el decret oficial de dol oficial en la Torroella de Montgrí i no es va penjar ni un llacet negre de dol ni es van posar les banderes de mitjasta. I també li vam demanar que bueno, perquè no es convocava a tots els portaveus a fer un minut de silenci davant del propi ajuntament. I després, una altra pregunta pel senyor Martinoi. Estem veient un increment de robatoris en el municipi. És algo puntual? És per la causa de mancança d'efectius de la policia local o d'on havia devingut aquest problema que s'està causant a molts comerços i a moltes propietats privades? Moltes gràcies. Gràcies, Pere. A veure, procediu a contestar els regidors. Si voleu, començo jo amb el tema de la bilateral, quan han preguntat dos o tres regidors o regidores. Ho farem aviat. Ja us vàrem explicar que volem fer uns canvis importants en la qüestió del finançament. Està passant alguna cosa que jo suposo que es va gravant i que es va fent en directe, però d'imatge aquí no en veig cap ara. Suposo que és perquè heu apagat tots les càmeres. No sé, Pere, si és que hi ha algun problema o no. En tot cas, jo vaig continuant. Si... No hi ha, en principi jo no detecto cap problema. Val. Estic fent seguiment del ple amb un altre dispositiu en directe com si fos un espectador i de moment aneu apareixent i perfecte, no hi ha massa problema. De moment no detecto cap problema, si no us avisaria. Molt bé. Si em deixo alguna pregunta, feu-me memòria. Amb el tema de la bilateral, doncs és això. Jo també us agrairia a tots els regidors i regidores que penséssiu que hem passat uns mesos molt complicats, molta feina, que ens ha vingut de nova i realment doncs, aquelles reunions que teníem previst fer tant pel reglament de comunicació com per la bilateral, tot això doncs, és cert, ens ha quedat en un segon lloc. Havíem començat, ja havíem fet alguna reunió, però realment tant el Glòria com el Covid com el 22 d'abril doncs ens han generat alguna cosa més que mal de caps. Amb el tema de les expropiacions dels terrenys d'equipaments públics, bueno, dir que és una obligació de l'Ajuntament, això en Jordi Oliver, si voleu, després us ho haurà d'explicar perquè ho porta molt directament ell, és una obligació que teníem com a Ajuntament en els 8 primers anys després d'aprovar el Pla General, que es va aprovar el 2002. Aquestes expropiacions s'havien d'haver executat el 2002 com a màxim fins al 2010. Estem al 2020 i un dels compromisos que vàrem adquirir quan vàrem ja entrar al govern a l'anterior legislatura era que els aniríem adquirint. Jo no vull fer història d'això i com digueu, no parlem d'anys enrere, però el que sí que vàrem fer en l'anterior legislatura, quan vàrem entrar al govern, va ser fer una valoració de tots els equipaments públics. Tenim unes valoracions fetes i veiem que són molt ajustades a el que realment està passant i, per tant, el compromís és anar adquirint aquests terrenys perquè estem produint uns perjudicis i molts de vosaltres que heu estat al govern, doncs en sou conscients, estem produint uns perjudicis importants en aquests propietaris que es varen veure afectats doncs, per una qualificació d'equipament públic i que han passat pràcticament 20 anys, han continuat pagant IBI urbà des de les sentències de l'any 2012-2013 i aquesta gent doncs, se'ls ha de trobar una solució. Per tant, amb això continuarem perquè és una obligació de l'Ajuntament i, a més, com a administració pública no hem fet el que havíem de fer en el seu moment i, per tant, ho hem de fer. Pel que fa, no sé si que havia preguntat més a mi, no recordo. Si hi ha alguna cosa que no hagi contestat, després ho contestaré. Jo començo a donar la paraula al primer tinent d'alcalde, en Marc Albert, que li han fet diverses preguntes. Si et sembla, Marc... Ah, no, sí, perdoneu, el dol oficial. Bé, nosaltres, sí, vàrem rebre un comunicat de Ciudadanos
que ens deia que féssim un dia una jornada de vol i tot. Però nosaltres, evidentment, amb el tema Covid, hem sigut molt i molt actius. Vàrem fer un comunicat de dol en els mitjans públics de l'Ajuntament. No vàrem considerar fer gaire res més. Jo penso que el més gran homenatge que hem pogut fer com a municipi a la gent afectada pel coronavirus ha estat doncs, que hagin fet la feina que es pertocava com a administració pública. Jo penso que s'ha fet bé, que hem aconseguit tant l'administració pública com la societat civil dels ciutadans i ciutadanes com les entitats i doncs, que Torroella, dintre de la desgràcia, tant a Torroella com a l'Estartit, doncs, no hi haguessin gent que hagués mort per aquesta causa. Potser sí que alguna persona pot haver mort amb coronavirus, però no pel coronavirus. Per tant, ens hem de felicitar de que hagin passat una mica lleus en aquest sentit. I el més gran homenatge que podem fer a aquesta gent, us puc assegurar que és doncs, veure que a les nostres residències doncs, no hi ha hagut ni un sol cas, veure com s'ha actuat, fer tota la feina que hem pogut per intentar ajudar a tothom, veure que la nostra policia tampoc ha tingut ni un sol cas, quan altres policies doncs, en tenien. Jo penso que aquest és el més gran homenatge. I el dol, evidentment, l'acompanyament el trobaran sempre en nosaltres i nosaltres, com molts altres ajuntaments, el que vam decidir va ser fer una cosa senzilla, modesta, publicar-ho en els mitjans oficials i penso que va ser una bona decisió. Segurament pot ser discutible. Eh? Hi ha gent que podria hagués preferit fer un minut de silenci o posar un gran llaç negre. Bé, nosaltres vam decidir d'aquesta manera, que ens semblava que era una manera correctíssima i qui podia participar-hi tothom. Marc Albert, endavant amb els temes que t'han preguntat, si et sembla. Molt bé. Gràcies, senyor Calde. Per començar, referent a si hi ha possibilitat o no de determinades concessions, allargar aquestes concessions degut a que la situació econòmica es consideri tan greu com per haver-ho de fer, és una cosa que irem treballant, que ho veurem. Evidentment, farem allò que es pugui fer i no estan definits els ítems en lloc de quines són aquestes condicions, però sí que hi ha d'haver-hi uns criteris que han de ser objectius i que han d'estar ben fonamentats si s'arriba a aquest cas, perquè es tracta d'un contracte públic. Estarem alerta amb les dades de turisme i amb moltes altres dades per veure si això consideréssim que, arribat el cas, s'hagués d'aplicar, doncs ho tiraríem endavant i ho irem treballant en aquest estiu. Referent a les jornades de neteja de xiclets que s'han portat a terme fins ara en aquests moments, és una dada que ara mateix no la tinc exactament de quantes jornades s'han dedicat a neteja de xiclets, però m'hi hauria de preguntar-li i de contestar-li més endavant. Referent a la platgeta, he fet moltes preguntes sobre la platgeta. La platgeta es va condicionar aquest any, en el seu moment. Es va fer una bona tasca, s'hi va fer una aportació de sorra molt important i no està previst portar-hi més sorra ni crec que s'hagin de treure masses més còdols. Doncs, formen part també de l'activitat de la platgeta i de la biodiversitat d'aquesta mateixa. I, per tant, es quedarà així. Ha fet preguntes sobre el manteniment. Eh? El rec d'escorro està posat al tub d'escorro d'aigua plujana. El tema és que està embossat. Ho vam anar a mirar fa 3 o 4 dies amb la brigada. Això hi ha altres coses que s'han de fer allà. I bueno, com tota la qüestió que s'està fent de la platja, s'està fent i es va acabant. Aquesta setmana acabarem bona part de totes les instal·lacions. Quedarà tot pràcticament fet i quedaran detalls. Eh? Que se seguiran fent al llarg de la propera setmana. Referent a l'aparcament, que és cert, degut a aquests temporals tan importants que han tingut, una de les conseqüències ha sigut una gran aportació de sorra. En alguns punts, a la platja gran es veu molt clarament. Hi ha punts en què la sorra havia pujat un metre. Moviments de sorra no en farem més aquest any, per tant, s'ha apretat, s'ha adequat. És possible que es perdin alguna línia d'aparcament, és possible.
però l'evacuació que s'ha fet és la que aquest any ja tindrem. No, no podem fer més moviments de sorra de grans dimensions. Pensi que estem parlant de molts metres cúbics de sorra. I bé, quedarà així. No es perden molts aparcaments, però sí que se'n perdrà algun aquest any. Després també hi havia una pregunta referent a aquest pagament de taxes a les boies de les Illes Medes. Dir que és un tema que no depèn de l'Ajuntament, és el Parc Natural qui aplicarà aquesta taxa. En principi, jo sempre que parlo amb ells ja començaran a aplicar-la aquest any, per tant no crec que això canviï. I per tant jo entenc que aquest estiu es començarà a aplicar. Hi ha coses que es fan conjuntament i així, aquest és un tema que bàsicament qui té la competència d'aquí depèn és del Parc Natural. I si em sembla, no tenia pas cap més pregunta, si no m'equivoco. Moltes gràcies, Marc. Ara seria el torn de Josep Martinoi, que tens diferents preguntes de diferents regidors i regidores. Josep. Molt bé. Per començar, respondré a la Sandra Pibernat. És que em fa dues preguntes que depenen de l'EMD. La zona blava, concretament, depèn de l'EMD, aquí no li puc dir res. I respecte als canvis de circulació, sí que sé que la policia ha validat aquests canvis de circulació, però jo no he signat cap informe perquè això, en tot cas, depèn de l'EMD i estem, o sigui, estan amb ells els que ho han preparat. La Sandra Bartomeus, la regidora Sandra Bartomeus, doncs li farem arribar la documentació de les modificacions de crèdit. Només recordar que les primeres han anat molt destinades als danys del Glòria. No, encara estem esperant que l'Estat i la Generalitat ens donguin algun import de tot allò que es va prometre. Llavors ha vingut la pandèmia, la llevantada de Sant Jordi, tot això ens ha causat uns danys que, de moment, tot el que podem ho anem pagant nosaltres i que falta més d'un any d'aquí ve que fem les modificacions a poc per una qüestió de que no sabem si això s'ha acabat del tot, si continuarà, si hi haurà un rebrot, això es fa difícil de dir, hem de ser prudents. De tota manera, li farem arribar la documentació. Respecte a la pregunta del regidor Bep Sorroca, les càmeres, sí, hi ha dues càmeres, no una, dues. Una és el pont, l'altra és l'entrada d'Ullà. Això és una cosa que fa temps que estàvem parlant amb els Mossos i va en el sentit de tenir més eines precisament per aquesta sensació que algú pot tenir que necessitem augmentar la seguretat, que de moment no ens podem queixar, que està bastant controlada. Aquestes càmeres són càmeres de lectura de matrícules i pràcticament les estan posant tots els pobles de la Costa Brava, sobretot els que tenen rutes importants. Per exemple, l'altre dia va haver un robatori d'un cotxe a Roses, a l'Empordà, i va acabar amb una detenció a Platja d'Aro. Segurament, si hagués passat per aquí, la policia, les càmeres aquestes, el que li faran serà una alerta de que ha entrat un cotxe robat o un cotxe sospitós. Hem fet un altre robatori que, quan estiguin aquestes càmeres en funcionament, et permet conèixer dades del vehicle que han utilitzat, per l'hora que s'ha produït, si a quina hora van entrar, quina direcció han marxat. Jo crec que això és una eina que serà, cares a la seguretat, molt important. Respecte al passeig de Catalunya, hi haurà senyals horitzontals, pintaran a terra 30, senyals verticals, que s'entra en una zona de trànsit lent. Estem mirant si podem instal·lar-hi un radar i estem mirant, perquè encara no està clar com ho hem de fer, no un tancament, pràcticament seria un tancament, sinó una pacificació del passeig durant els mesos de juliol i agost a la nit. Però encara no està del tot decidit, perquè em penso que és un tema que ho hem de discutir més àmpliament. Respecte al senyor Cordón, que preguntava pel reglament, ja l'alcalde li ha respost, ens hi tornarem a posar. Només dir-los també que des de l'oposició s'ha insistit molt en que tenim veu en els mitjans de comunicació públics. Per primer cop l'oposició va a la ràdio i dos regidors, dos grups, vaja,
han renunciat a anar-hi. També els demanaria que si demanen participació en els mitjans de comunicació, després no surtin els fulls en blanc o els programes que s'hagin de substituir. Respecte a la seguretat, al patrullatge, si hi ha algun problema de que algun policia es trobés malament o així, es comunica a Mossos i hi ha presència dels Mossos. O sigui, descoberts no quedem perquè anem a buscar un cos de policia superior, que és la seva obligació. Per exemple, avui mateix estàvem parlant amb Interior pel tema de reforç a l'estiu de Mossos per poder agafar denúncies i poder tenir un servei més acurat pel ciutadà. El tema de Sorea no li puc contestar, li he de mirar. I el senyor Quadros, que em deia que si hi havia hagut un augment dels robatoris, no és un augment dels robatoris significatius. Sí que n'hi ha hagut algun espectacular, però també li he de dir que s'han fet accions molt contundents i que, per exemple, es va aconseguir la detenció de dues persones que portaven 11 quilos de marihuana i s'ha detectat una plantació de marihuana a l'Estartit. I el senyor Quadros, quan m'ho ha demanat, l'he anat informant de totes les accions que estàvem fent i que em penso que vaja, l'he explicat en detall. Gràcies. Moltes gràcies, Josep. Han demanat la paraula, però farem una cosa, si us sembla. Primer contestem aquestes primeres preguntes i si després hi ha algun aclariment, perquè segurament us en sortiran d'altres regidors, doncs els regidors de l'oposició feu les preguntes que considereu. Iríem continuant amb en Jordi Oliver. Jordi, que tenies un parell de temes o tres. Endavant. Sí. Bona nit a tothom. Sobre la qüestió dels canvis de la circulació a l'Estartit, directament no se'ns ha demanat que serveis tècnics informessin al respecte. Sé que em consta que hi ha hagut alguna consulta, però és tall anecdòtic, però res formal. Responent a la qüestió de la retirada del tanc, perdó, sí puc confirmar que realment la setmana passada es va retirar, la qual cosa vull extendre la felicitació a tot el consistori, perquè penso que, com deia molt bé la Sandra Bartomeus, és una fita, diríem, que podríem qualificar d'històrica, donada l'historial, valgui la redundància, d'aquest expedient. Respecte a la documentació que es demanava prèvia a la retirada i posterior a la retirada, si s'ha entregat tota la documentació. Concretament, ahir es va entrar la documentació que feia referència posterior a la retirada, que era l'assaig proctor i la gestió del residu com a tal del propi dipòsit. Falta que ara els nostres serveis tècnics doncs, puguin informar respecte a aquesta documentació que s'ha entrat. A partir d'aquí, doncs, sí, hem de reemprendre les negociacions o les converses, millor dit, amb el departament. Això, si no vaig equivocat, a principis del mes de juliol s'ha demanat audiència en el departament. Si se'ns dona temps per poder-ho parlar amb vosaltres, evidentment, intentarem buscar un forat per poder-ho parlar. No hi ha cap mena d'inconvenient ni per part meva ni per part de la regidora Anna Companys. Sobre el tema dels equipaments públics, jo el que puc dir és una mica subscric les paraules de l'alcalde, d'en Jordi Colomí, en el sentit que és un compromís gairebé obligat per part nostra de restituir aquest deute que té el municipi amb aquests propietaris, tot i que sí que és cert que la dificultat que comporta tot aquest tràmit. Llavors, sí que és cert que amb alguns propietaris hem arribat a acords i hem gestionat i hem arribat als termes de pagaments, o sigui, hem fet una negociació completa. Amb d'altres, bé, no ha sigut tan o és tan fàcil la negociació,
i per tant encara estan tancant tractes amb la majoria d'ells. Aquí, a partir d'aquí, diríem que estem a l'expectativa de com s'esdevindran tots els fets. No tinc res més a dir amb aquest tema. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. A veure, amb el tema dels equipaments, és una qüestió que jo penso que esteu treballant bé i que, com ja hem dit abans, és una qüestió molt i molt complicada, però que sempre hi ha dues solucions. Una és l'acord amb els veïns, amb els propietaris, perdó, l'acord amb els propietaris, o si no, anar a un procés d'expropiació. I en aquest sentit, el que marca el just i preu doncs, no som nosaltres, sinó que és la Generalitat. Hi ha casos per tots els gustos i, evidentment, doncs, l'Ajuntament s'ha de cenyir el que marca la legislació en aquest sentit. I després un aclariment amb el tema de la zona blava de l'EMD. No, de fet, la zona blava de la nova circulació que s'ha fet en el passeig marítim de l'Estartit, aquí es va demanar ports de la Generalitat. També veig que la Sandra Vivernat ho demana per escrit aquí. Es va fer una petició per part de l'EMD amb un informe complet per l'àrea de policia municipal, ports de la Generalitat i ports de la Generalitat. A mi personalment em va trucar per dir-me que hi estaven d'acord i també després ho va comunicar a l'EMD, doncs que aquesta circulació i aquesta proposta de nova vialitat doncs la veien bé. Per tant, això no s'ha tramitat des de serveis tècnics de l'Ajuntament, sinó de qui correspon i qui és qui té la competència, que és la policia local amb el tema de la vialitat. Continuaríem doncs amb les respostes dels regidors. Ara tocaria a l'Anna Bonada, després la Roser Font, l'Anna Bonada dels temes de casals d'estius i no sé si n'hi ha algun altre, la Roser Font també el tema de barraques i després penso que ja hi hauria la Natàlia Navarro o la Duny Oliveres. Anna Bonada? Sí, el que preguntava la Sandra Bertomeus sobre la partida, dir-li que hem de tenir en compte que per una banda tenim la partida de beques, diem-li convencionals, les que s'han vingut portant fent fins ara, amb un total de 8.000 euros. Això és pensant en com vam acabar l'estiu l'any passat. I afegit a aquesta primera línia de beques, doncs tenim aquesta segona línia pensada pels afectats pel Covid, amb una partida de 4.000 euros. Però, paral·lelament, també estem fent una negociació amb Obra Social La Caixa per intentar incrementar, si fes falta, aquesta partida. De manera que entenc i penso que podrem arribar a totes les famílies que ho necessitin. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Dúnia, no sé si tenies alguna pregunta tu. Jo alguna resposta a donar, no n'he vist cap jo. O potser sí, Dúnia? Sí, sí. Digues. Sí, jo tenia el tema de la caseta de turisme que s'ha posat a la platja. Aquesta caseta continua dient-hi oficina d'informació i turisme, però realment no serà una oficina d'informació i turisme. S'ha de vinilar, sí que és veritat que no ha donat temps de vinilar-la encara, jo suposo que la vinilaran entre demà i dilluns com a molt tard. El que serà aquesta caseta és un punt d'informació de les platges, val? No hi haurà ningú allà dintre, evidentment, durant tot el dia, però sí servirà de punt més visual per quan s'arribi en el pàrquing de la platja gran, doncs per des d'allà poder donar informacions, ja sigui verbal o ja sigui amb díptics que s'imprimiran. Uns díptics ens informarà doncs, de les normes o d'una mica les recomanacions per anar a la platja de forma segura, des d'on en un moment donat s'informarà que la platja, si arribéssim en el cas, que la platja, doncs, l'aforament està al límit i es recomanaria doncs, altres platges i serà bàsicament també un punt on deixarem el material, aquests díptics, on hi haurà les cintes per si en un moment donat s'ha de tancar l'accés a la platja del que seran les entrades a la platja, que seran les passeres. Vull dir, no hi haurà ningú allà dintre i molt menys d'informació turística. Serà ben bé una caseta d'informació de l'estat de platges, de recomanacions, condicions i a més deixar-hi tot aquest material.
Val? Però sí que vam creure que tinguent-la i arreglant-la com s'ha arreglat es podia utilitzar i, a més, era una manera molt visual de localitzar un punt d'informació. Però, evidentment, allà dintre no hi haurà ningú. Val? Sí que serà per la zona de la platja, però allà no hi haurà ningú. I em penso que tenia el del pla d'accessibilitat turística del Baix Empordà, m'imagino que me parlava la Sandra. Sí que és veritat que en aquest pla s'hi ha treballat poc, s'hi podia haver treballat més, però ja no només en el d'accessibilitat turística, també a nivell municipal. Són coses, doncs mira, que donat la dinàmica que portem de legislatura, doncs no s'ha treballat prou, espero poder que ens hi puguem posar més. I em penso que jo no tenia res més. Moltes gràcies, Dúnia. Ara seria el torn de Roser Font pel tema barraques. Roser? Sí, sí, sí. Bé, bona nit a tothom. Se me sent bé, que a vegades sí. No era bé. Sí. Va, bueno, he de respondre això que ha preguntat en Bep sobre la reunió que vam tenir amb les entitats que fan les barraques, és veritat, ahir a la nit vàrem tenir aquesta reunió amb aquestes entitats, a veure, per comunicar-los que aquest any, donada la situació de les mesures que s'han de prendre per impedir el contagi i tal, el que ens ve donat, no? No es podran fer les barraques en el format que estem acostumats cada any, és a dir, s'han de suspendre les barraques, igual que també se suspendrà la fira d'atraccions, que aquest any no es farà tal, bueno, no podran venir les atraccions. Llavors, en aquests moments, a l'àrea de cultura estem treballant per una que es pugui fer festa major, ja penso que ja us ho vaig explicar en el ple passat o en una de les reunions que hem fet, informatives, estem parlant estem dissenyant una festa major no, diferent, en què la gent doncs, pugui sortir i pugui celebrar. Amb això, ahir els hi vam, concretament a les entitats de les barraques, els hi vam explicar això, els hi vam oferir de si volguessin participar igualment en el que són les barres de les nits de música, perquè el que hem pensat és les 5 nits de barraques convertir-les en dues nits de música. Dues nits de música que en aquest moment en aquest moment el que podem organitzar és una nit de música en què la gent estigui asseguda amb un aforament de 800 persones en el Jardí John Lennon. Estem pensant en que les nits de major se celebrin en el Jardí John Lennon. I bueno, amb les entitats els vam demanar la seva col·laboració, a veure si estarien disposats doncs, a participar en aquest nou format i també en escollir doncs, quin tipus de música fem venir, quins grups fem venir. I per això ens vam emplaçar en una reunió d'aquí 15 dies, perquè ells varen dir que ho volien parlar-ho doncs, cadascú amb els seus socis i tal, i nosaltres també irem treballant. I ens hem emplaçat això d'aquí 15 dies a tornar-nos a reunir i ja anar per feina i anar definint la festa major. Molt bé. En cert, has parlat dels mongrins, doncs sí, els mongrins és una tradició que vinguin per la festa major. I aquest any doncs, també hem mantingut el contracte amb els mongrins. I una altra cosa que em preguntava, em sembla, el senyor Cordón, sobre la revetlla de Sant Joan. Bueno, dir-li que no hem organitzat cap revetlla ni a Torroella i crec que l'EMD tampoc l'ha organitzat a l'Estartit. Però des de l'àrea de cultura no volem, evidentment, deixar passar aquesta festa i sí que hem organitzat, com ja veníem fent els últims anys, un espectacle infantil a la tarda. Farem una primera prova de fer un espectacle a l'aire lliure amb les condicions que ens marquen al Jardí John Lennon i això, el dia de la revetlla, espectacle infantil amb unes performances de foc i tal i, bueno, i algunes cosetes més que hem preparat a nivell de fer-ho online. Moltes gràcies, Roser. I per acabar, la Natàlia Navarro i després la Sandra Pia Bernat i la Sandra Bartomeu, se sembla que tenen dues preguntes a fer o aclariments. Endavant, Natàlia. Gràcies, alcalde. Bon vespre a tothom. És sobre la pregunta que m'han fet de vigilància d'incendis. Bé, d'entrada estem duent a terme diverses actuacions. D'entrada, pel que fa a la neteja de les franges d'incendis, el document està aprovat.
estava en exposició pública, però es va aturar el termini pel tema del Covid. I per això mateix doncs, està prevista la tardor del 2020. Tot i així, en breu comencem a fer treballs preparatoris de cada any, com són la desbrossada dels accessos a les urbanitzacions, revisar, recol·locar tots els suports dels tancaments, les senyals, desbrossar les vores, desbrossar dipòsits d'aigua, aparcaments de muntanya, desbrossar les zones estratègiques, com per exemple són els encreuaments de camins, camins que cada any s'enverdissen, Torre Gran, Coll d'en Tallans, etc. Per altra banda, hi ha una molt bona notícia, que aquest any vam fer una reunió amb els càmpings relacionada amb el compliment de les mesures de prevenció d'incendis, però la vegetació interior, cosa que, com molt bé sap la regidora Bartomeus, era molt complicat, doncs hem aconseguit que presentin un pla d'actuació, s'ha aprovat per la Generalitat i l'estan duent a terme o l'han de dur a terme. Per altra banda, i per acabar, l'ADF estan posant a punt l'inici del dispositiu de vigilància contra incendis. També tenim bones notícies, estrenen en cotxe i, sobretot, hi han dos voluntaris més. Si volen més informació, doncs podem quedar i us ho puc explicar tot amb més detall. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Natàlia. I ara, la de Sandra Pia Bernat, penso que volia un aclariment, i la Sandra Bartomeus també. Davant, Sandra. Sí, bé, a veure, respecte a l'àrea d'urbanisme amb el senyor Jordi Oliver, em sap molt de greu que no li hagin demanat aquest informe, perquè amb la que està caient que hem de tenir tanta cura en tenir aquesta seguretat entre les persones amb tot el tema de Covid, doncs crec que era molt important poder avaluar aquestes distàncies i que es complís tota la normativa que s'hagués de complir. No? Jo pensava que, crec que va ser en l'últim ple i va haver tantes felicitacions de que, bueno, de moltes accions que s'havien fet des de l'equip de govern i entre elles hi havia la d'àrea d'urbanisme que havia participat molt en tot aquest tema de remodelació de l'ocupació de via pública, doncs vaig pensar que pues, amb aquest tema també li haurien fet participar. Bueno, sé que vostè ho hagués fet de bon grat i segur que hagués fet una bona feina. Sap greu que no s'hagi fet. Llavors, per altra part, el tema de la bilateral, que havíem parlat abans, el tema de la bilateral era molt fàcil, perquè online podíem haver fet una bilateral perfectament. Vull dir que, no sé, hem parlat del tema del Covid, de les reunions, que quedava tot, que hi havia molta feina i molt d'això, però bueno, trobar una estona per parlar d'aquests temes no és difícil. I després sí que voldria remarcar una cosa. A veure, ha comentat que Pors va parlar amb la policia per telèfon i que els hi va donar una autorització. Ostres, jo, Pors, sempre de la vida he vist que Pors normalment sol respondre per escrit i si no ho demanaria. Però en tot cas, penso que la responsabilitat de la vialitat tal com ha quedat, que per exemple part dels vials queden molt enganxats en el passeig i que això, no sé, jo penso, bonament, penso que és perillós, penso que Pors no és el responsable. Pors pot dir, em sembla bé que feu tot això, però qui és el responsable i que hauríem de tenir un informe signat és per la policia. D'acord que tot això és una vialitat que correspon a l'MD, és un tema de l'MD, però qui signa i qui és el regidor de la policia és el senyor Martinoy i jo penso que tan sols dins de si hi ha o no aquest document signat, és qüestió de transparència, tot i que és una competència de l'MD. Per tant, només era saber realment si hi havia uns informes signats. I després el que comentava, que ja li estic agraïda que me contesti el senyor Martinoy, ja no tinc cap problema, però jo ho havia preguntat a la regidora de Turisme, la senyora Dúnia, o potser era més un tema d'en Marc Calvet, no? Perquè és el tema de costes, de la zona marítima terrestre. O sigui, jo tinc entès, i si m'equivoco ja em corregireu, de que la zona que va del Freu fins a direcció Panorama és direcció marítimo-terrestre. Per tant, a veure, l'MD en allà dubto que pugui explotar una zona blava d'acord amb una empresa quan o té un permís exprés de l'Ajuntament i l'Ajuntament ho ha pactat amb costes o com s'ha de menjar tot això, perquè clar, és una mica complicat. No es poden fer pàrquings i zones blaves a tot allà on volem. O potser s'ha inclòs en el pla d'usos. Podem fer alguna modificació i s'ha inclòs en el pla d'usos. Llavors, tot això crec que poder correspon més que el regidor el senyor Martinoy, potser és més del tema de costes, no? Molt bé, Sandra, a veure, segurament m'he explicat molt malament. Jo he dit que la policia municipal va fer un informe que es va enviar a Pors
i que pots va contestar primer telefònicament a mi i després en el president de l'EMD. Jo no sé si ho ha fet ja per escrit, però evidentment això li poden preguntar al president de l'EMD perquè anava, la petició anava per l'EMD i l'informe era favorable. I m'ho va dir a mi perquè estàvem parlant de temes de passeig marítim de l'Estartit i em va informar, escolta, ja s'ha mirat això des de Barcelona, ho veu molt bé, digue-li al president de l'EMD que endavant, jo també el trucaré ara i li passarem després per escrit. No sé si ha arribat l'escrit o no, però l'informe era de la policia municipal, estava molt bé, era un informe per escrit i un informe dibuixat. I això és el que s'ha executat. Per tant, això hi era. Perdó, per aquest informe podríem tenir una còpia? I tant, sense cap problema, si hi ha un expedient obert. I per al tema de la zona blava, de la zona de costes, jo pregaria que això, que és una concessió clara de l'EMD, doncs que es pregunti a l'EMD, jo no sé si han parlat en costes o no, demà al dematí ho sabré. No, més que res, perquè a la zona amb costes de l'Estado l'EMD no hi té competència. Qui té competència és l'Ajuntament. Però això ho preguntava, eh? Sí, però qui ha executat això i qui havia de demanar permís, jo entenc que era l'EMD, nosaltres no ho hem fet. El que sí que hem fet és negociar amb l'Estat el nou passeig marítim d'aquí de davant d'aquesta zona que diu vostè i sí que s'hi mantenen aparcaments. Per tant, si allà hi ha aparcaments, jo entenc que en la façana del Miramar, del Freu i de tots aquests edificis, els Medes, el Medes Platja, doncs si ells contemplen aparcaments molt més endins en platja, també, perquè és aquest l'acord que hem arribat, també crec que els ha de preveure aquí. La Sandra Bartomeu, em sembla que volia fer alguna pregunta, Sandra, o no sé si ja t'han respost. No. Precisament la intervenció és que va en el sentit de que agrair les respostes rebudes, però n'hi ha dues en concret que no m'heu contestat el que hem preguntat. Concretament, les de les modificacions de crèdit en el senyor Martinoi. La documentació de les modificacions de crèdit ja els tenim. O sigui, ja ho hem buscat nosaltres i ja els tenim. La 5, la 6 i la 7. Ja tenim el desglòs. I per això sabem que el total és de 318.825 euros. Per tant, aquesta documentació ja la tenim. El que preguntem és que veiem que d'aquest import s'han destinat 65.500 euros a pal·liar mesures Covid. Llavors, com vau explicar que tenia un pla de xoc de 700.000 euros, el que volem, la informació que demanem, és aquest desglòs d'import que ens falta fins a arribar a aquests 700.000 euros, partint d'aquests 65.500 que ja tenim nosaltres amb la documentació. Això és aquesta és la informació que demanem. I llavors, en quant a l'aparcament de la xocolatera, tampoc us hem fet dues preguntes molt concretes i tampoc ens les heu contestat. No hem preguntat en cap moment que ens expliqueu com funciona el tema d'expropiacions. Em penso que ja ens coneixem prou bé tot el pla general i sabem el que hi ha pendent de fer. Això en som tots conscients. Us hem preguntat dues coses en concret amb aquest expedient. Primer, està clar que aquesta no era una expropiació prevista, tal com vau dir en el ple del pressupost, perquè comptàveu expropiar Pau Casals, Camp Verd, que ja s'ha fet, i Passeig d'Església 2, segons vau dir vosaltres quan vau parlar de la partida dels 200.000 euros. Un altre exemple és que s'ha hagut de fer una modificació de crèdit i incloure uns diners per fer aquesta expropiació. Per tant, aquesta no era una expropiació prevista. Les dues preguntes eren, primer, quin sistema se seguirà l'Ajuntament? És una expropiació o és una compra-venta? Quin sistema segueix l'Ajuntament? En cas que és una expropiació ja sabem com funciona. La propietat l'ha demanat l'1 d'abril d'aquest any. Per tant, si ens podeu explicar quin procés seguiu com a Ajuntament per fer aquesta expropiació, si és que és expropiació, o es compra-venta, si ens ho podeu dir. Els terrenys no són tots urbans, aquí, com has dit, Jordi. N'hi ha una part que és zona verda pública, evidentment, però n'hi ha una part que és no urbanitzable, és agrícola. Bé, quin procés segueix l'Ajuntament? Aquesta és una pregunta que no ens heu contestat. Segona pregunta, és cert que pagarem 650.000 euros en dos anys? Aquesta era la segona pregunta. 150.000 el 2020 i 500.000 el 2021? Això anirà així? I ho comparem, que és el que hem dit, ho comparem amb la que sí que ja tenim el conveni signat, que és una expropiació molt més antiga, que ja es va seguir tot el protocol, van al jurat d'expropiació inclòs, i es paga en 6 anys i unes quantitats diferents i estem parlant d'un import de 300.000 euros. Per tant, l'altra pregunta és cert que són 650.000 euros? És cert que ho pagarem així, 150.000 aquest any, 500.000 el 2021? I comparant amb aquesta altra expropiació, doncs perquè en un cas són 6 pagaments en 6 anys, quan l'import és menor, i en canvi amb aquesta es fa en 2 anys el pagament.
Aquestes són les dues preguntes. Gràcies. Molt bé, Sandra. Et contesto jo i després, si en Jordi vol afegir alguna cosa, que li afegeixi. Totes les compres que fa una administració pública estan basades en els informes tècnics dels nostres serveis tècnics i, evidentment, serveis tècnics externs. Aquí la valoració era superior als 650.000 euros. Jo recordo quan això ho vaig explicar amb algun regidor que també havia intentat, regidor actual, que havia intentat aquesta compra, doncs pràcticament era el doble, si no recordo malament, m'ho va dir ell, que se li demanava el doble. Aquí es van fer unes valoracions, com s'han fet en tots, i es va aconseguir doncs, afegir-hi una parcel·la que també s'havia d'adquirir, i el preu total són 650.000 euros a pagar en 2 anys. Aquest és l'acord. I l'altra pregunta, quina era? I la resta, perquè els altres s'han fet... Sí, sí, Sandra, ara recordo. Perquè els altres s'han fet en 6 anys, perquè l'acord s'ha fet en 6 anys. Cada família té les seves necessitats i aquí, com que tenim tants fronts oberts amb aquests equipaments públics, doncs amb uns arribes a un acord d'una manera i els altres arribes a un acord d'una altra. Segurament els que arriben a un acord més satisfactori per l'Ajuntament, doncs segurament és més fàcil d'escurçar terminis. És una de les possibilitats que hi ha en la negociació. Abans t'obligaven pràcticament a pagar-ho tot en el mateix any. Ara tens aquesta possibilitat de poder-ho exercir d'aquesta manera i pagar d'aquesta manera, i per les arques municipals es va mover molt millor d'aquesta manera. Jo recordo perfectament quan es va comprar els equipaments de tot l'eix de l'Estartit, que ens ho explicaven els regidors que varen portar a terme. Llavors ha fet doncs, tota l'escola Bressol i el CAP, doncs, que es va pagar d'un sol cop, perfecte, doncs, perquè es deia arribar a un acord satisfactori, doncs es va pagar d'un sol cop, aquí uns els pagarem en 2 anys, d'altres estem pactant en 3 o 4 anys i d'altres en 6 anys. Això és la negociació. I inclús haig d'agrair també a molts d'aquests propietaris que ja, havent tingut doncs, tot el procés d'expropiació fet, doncs hem arribat a aquest acord doncs, per facilitar aquesta tresoreria municipal. I això ens n'hem de felicitar tots. No sé, Jordi, si hem deixat alguna cosa, però és que... Perdona, Jordi, però en aquest sentit, si la propietària va presentar la petició l'1 d'abril d'aquest mateix any, teníem temps suficient d'intentar negociar un altre... Més en la situació que estem, jo dic, la situació Covid i totes les despeses que tenim com a temporal glòria i com a efectes Covid. Per tant, crec que podríem haver intentat, tenint temps, vull dir, des que t'entra una petició, l'Ajuntament té, no? S'engega un procediment de 2 anys, jurat d'expropiació, etcètera, etcètera, etcètera. La nostra pregunta és, ostres, que ha anat molt ràpid i crec que, no sé, ara en aquests moments, 650.000 euros en 2 anys, amb tot el que tenim a sobre, em sembla que podríem haver fet els pagaments. En cap moment discutim l'expropiació, però sí que no estem d'acord amb els pagaments d'aquest any i el següent. T'explico, té la seva explicació i suposo que recordareu que el que va passar. A veure, aquí hi havia un conveni, un contracte de lloguer des de fa 10 anys, des del 2010, que es paga una quantitat important de lloguer mensual per aquest espai. Es va acabar una vegada i ens va fer desmuntar, nosaltres encara no hi érem a l'Ajuntament, es va fer desmuntar i al cap de pocs mesos es va refer aquell acord, es va haver de tornar a muntar tot, totes les torres i tot allò, i es va fer un altre contracte de lloguer. Tot això jo encara no estava a l'Ajuntament, ja ho recordes, Sandra, tu ho veus, que ets memòria. Sí, sí. Aquest contracte de lloguer s'acabava ara, el mes d'abril, i nosaltres ho sabíem, això, i des de l'any passat estàvem negociant amb aquesta família per intentar arribar a un acord per no tenir que continuar doncs, pagant aquests lloguers que consideraven que anaven una mica... Sí que ens fa un favor molt important perquè estratègicament és un espai importantíssim pel nucli de Torroella, però que no podíem allargar més amb els terminis de lloguer. A més, ja es van manifestar. Ara no et podria dir si per escrit, però sí verbalment, que no es volien renovar el contracte de lloguer. Per tant, en aquest sentit, ens pressionaven o compràvem o que anàvem a expropiació. No?
la valoració que es va fer anava tot en el sentit i tot el procés de que l'abril es pogués tancar. S'ha tancat el juny, hem tardat una mica més per diferents qüestions, però les coses són com són i a vegades en el moment més inoportú, això passa en els ajuntaments i també passa a les famílies i a les empreses, doncs s'acaba un contracte i en aquell moment has de decidir. I en aquest moment ens ha tocat decidir perdre tot aquest espai aquí, ara en aquests moments, no ho podíem permetre de cap manera, a més, sabent que era obligació de l'Ajuntament des de l'any 2002, doncs que hauríem de comprar. Per tant, s'ha decidit d'aquesta manera, jo penso que és una bona operació. Jo agraeixo la felicitació d'en Jordi Cordón, perquè també va ser alcalde i quan li vaig explicar, independentment de l'oportunitat o no ara que dius tu, Sandra, però en Jordi, en la reunió que li vàrem explicar aquesta operació, Jordi, si has que dir alguna mentida m'ho dius, sisplau, perquè no em voldria equivocar, però vas considerar una bona operació. I jo també n'estic convençudíssim, que és una bona operació, que no només comprem, com dius, la part que estàvem totalment obligats a comprar, sinó una part que també ens va molt bé, tota aquella part de les barraques, tot això, doncs es va molt i molt bé doncs per continuar donant aquest servei en aquesta part tan important de Tarrulla. I, bueno, a vegades els acords d'aquest tipus, el 100% no són satisfactoris per tothom, evidentment. Però, Jordi, si m'equivoco, m'ho dius tu, però del millor 100.000 euros o millor 200.000 euros que es havia parlat en un primer moment arribava a més terreny, 650, jo penso que és un bon acord. A més, avalat tècnicament per tots costats. Jordi, però el que estem discutint, o sigui, jo vaig viure el tema que s'acaba el lloguer de contracte l'anterior legislatura i l'alcalde d'aquell moment va saber negociar una altra renovació de lloguer. Doncs ara, en aquests moments que estem en una situació en la que estem, crec que encara era molt més important renegociar o un altre contracte de lloguer, com es va fer en aquell moment, uns terminis de pagament diferents, perquè ara l'Ajuntament ara paga 650.000 euros en 2 anys, bueno, és que no és el moment ara, Jordi, no és el moment. Bueno, això és la teva opinió, nosaltres hem decidit d'aquesta manera, jo penso que hem fet un bon acord i és la que tirarem endavant perquè creiem que és un bon acord per al nostre municipi i per l'estratègia que hem de seguir en el nucli antic. Hi ha alguna pregunta més? En Jordi Cordón diu si tens raó, però també vaig comentar que no era el moment. Vull fer-ho públic perquè ho ha escrit, ja que no hi intervé, vull fer-ho públic perquè ho ha dit i sí que és veritat que va dir això, també com ho dius tu, Sandra. Vale. Si no, penso que no m'he deixat cap resposta per donar. Si els hi sembla, donaríem per acabat el ple avui aquí. Recordar també, com fem cada ple, que demanem la llibertat de tots els nostres presos polítics, molt especialment sempre de la Dolors, que afortunadament ara de tant en tant tenim la immensa sort de poder-la veure als carrers de Tarrulla. Desitjar-vos que continueu doncs, bé de salut, tots els regidors i tota la gent que ha seguit el ple o que seguirà el ple, i que desitjar sobretot que en el proper ple que el puguem fer ja presencial a Can Quintana, que serà molt bona senyal per tots plegats. Moltíssimes gràcies a tots i a totes i fins al mes que ve. Bona nit. Adéu-siau, bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit a tothom. Bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit. Bona nit.